Perfecte, ja està, ja he posat a gravar. Crema dir, bueno, sí, l'Olga, com veieu, sempre està aquí darrere ajudant. Si qualsevol cosa que tingueu de subvencions, de fer camp, de temes econòmics, d'inscripcions, de cursos i tal, doncs, bueno, li podeu preguntar amb ella, val? Doncs anem al curs una mica. Això, sobretot, jo ara tinc un esquema que és relativament curt, entre cometes, i llavors, perquè em puc allargar el que vulgui, però clar, tampoc és plan. A mi m'agradaria allargar-lo, en tot cas, responent-vos a dubtes concrets que vosaltres tingueu, qui tingui webs, qui tingui e-commerce, qui en vulgui tenir, qui no sàpiga quina solució en concret, perquè clar, molts cops veus que hi ha gent que ven o publicitat, o et diuen, bueno, el Joomla i tal, però no et diuen, o el WordPress, o el que sigui, però no et diuen llocs concrets, hosting concrets, templates concretes, eines concretes, plugins concrets, doncs aquí jo intentaré doncs, respondre-us fins allà on pugui, doncs, el més concret que pugui. La gràcia és que sortiu d'aquí doncs, amb les idees més clares. Vale? Llavors, el curs aquest, bueno, el curs, el programa aquest, la formació d'avui, el mòdul, de què va? Doncs de comerç electrònic i com posar en marxa la teva botiga online. Vale? Ja veureu que la botiga no té per què ser una botiga a l'ús. El que volem nosaltres és vendre els nostres productes i o serveis a través de la xarxa. Vale? Llavors, el que jo no entraré és en xarxes socials, que també serveixen molt, podem nombrar-les, però jo intentaré més fer la presència digital, com diguéssim, estàtica, en el sentit de doncs, presència digital com una web o coses similars que hi ha. Vale? Llavors, què més? Ah, sí, jo faré, amb vosaltres, faré tres formacions. Vale? Faré aquesta d'aquí, després faré una que és d'una hora només, que és tecnologies per al desenvolupament d'un e-commerce, vale? Que serà una mica la continuació d'aquesta, serà una mica com si aquesta fos 3 hores, doncs, farem una mica un matxembrat i si hi ha coses que em pregunteu que no estan aquí, doncs jo me les puc preparar i el proper dia, a l'hora aquesta, doncs, ficar-les. Vale? Si no, us ensenyaré una miqueta més com un plantejament des de zero a l'hora d'estructurar una presència digital. D'acord? I l'altra sessió que tenim de 2 hores serà eines i aplicacions de mòbil que ens poden ajudar a la gestió del nostre e-commerce. I aquí sí que és un calaix de sastre, penso que és bastant guai, en el sentit que hi ha coses que potser no us apliquen, coses que sí, clar, dependrà molt del vostre comerç, la vostra tipologia de negoci, però sempre hi ha coses que poden ser interessants, perquè intentaré fer-ho supervariat i hi ha coses que poden estar bé. I llavors, el d'avui que ens porta és el comerç electrònic, com posar en marxa, no? Qui soc jo? Soc Albert Moreno, forrellat. Soc enginyer electrònic, fa 15 anys que faig webs, perquè era el meu hobby abans, vull dir, jo em dedicava a altres coses, però mira, era el meu hobby fer una mica programació, webs i tal, i mira, al final, ja dic, porto 15 anys fent això, 15 o 16 anys ja fent aquest tipus d'històries, no? Llavors, n'he après molt, sobretot per errades. Podria ser molt guai i dir, ostres, tinc molts triomfos, no? Tinc alguna cosa que ha sortit bé, però molts cops en el tema de presència digital i tema web se n'aprèn més que res per coses que no funcionen, no? Si vosaltres teniu webs o e-commerce que no funcionen o que teniu certs dubtes, doncs és el moment. M'ho poseu en el xat i ho comentem i jo inclús la podem mirar la web i faig un breu anàlisi o una mirada, vale? No tinc la solució, no hi ha cap solució ideal per tot. Sí que es poden detectar coses que poden ajudar que tot vagi millor o es poden detectar coses que empitjorin bastant la presència o la venda. Vale? També entraré en les plataformes en concret. No sé si vosaltres en teniu, de WordPress, de Joomla, PrestaShop, Magento, Shopify. N'hi ha mil més. Però si algú voleu veure una mica comparacions o què faria servir o què no faria servir o els avantatges d'unes, doncs és el moment d'entrar en detall. D'acord? Vale? Aquest és el resum dels continguts, que ja els veurem, ara no entro, no cal, això de la presentació ja ho teniu. Vale? Llavors, comencem la meva presentació. Si algú necessita el meu contacte o alguna història, a través de l'Olga Serra, perfectament em pot passar. Vale? Llavors, comencem una miqueta amb el Marketplace. No sé si algú de vosaltres està en un Marketplace o està, bàsicament, quan diem Marketplace, normalment és Amazon, vale? Però hi ha més, vull dir, Carrefour en té un, el Corte Inglés en té un, saps? Vull dir, quan tu vas a comprar en una plataforma d'aquestes, a vegades te n'adones que estàs comprant a una altra tenda, saps? I hi ha inclús solucions molt mixtes. Per exemple, el Corte Inglés a vegades té a vegades no, té una tenda de roba de ioga, és que no me'n recordo el nom,
I, per exemple, a través d'internet, a través de la pàgina web del Corte Inglés, ho pots comprar tot, però no pots anar a les botigues a canviar-ho. Bueno, és una mica rotllo, saps? Llavors, bueno, hi ha definicions. Però, bàsicament, un marketplace és un tipus d'e-commerce que permet a diversos venedors relacionar-se amb els compradors en aquell entorn. Vale? Llavors, tot ho fan en aquest entorn, i aquest entorn no és el teu, és el seu. Aquí mostres el producte, ell el compra i ell l'envia. Vale? Això és un marketplace. Segurament algú de vosaltres té Espera't, Alejandra, levanto la mano. Perdoneu, eh? On estàs tu? Podeu escriure directament al chat, no? O no? Alejandra, has dit alguna cosa? T'he ficat per l'àudio, si vols. A veure. Em sents? Sí. Ah, vale, és que vaig amb el telèfon perquè vaig cap a la botiga. Jo havia estat a l'Amazon. Només volia escriure això, que havia estat a l'Amazon i no havia vengut res. Ja ho explicaré després. Val. Vinga, No, només això. Després no estaria malament, perquè entenc que si has estat vol dir que ja no hi ets, oi? No, perquè no venia res i van acabar denunciant-me ells i no hi havia manera. O sigui, no sé, bueno. Vale. Farsa d'enteniment per part meva. Al final em vaig treure. No, però està molt bé. Vale, vale. Després t'agrairé si comentes més, vale? Perquè jo estic vale, els perfecte. avantatges i m'ho confirmes o Vale. no, d'acord? Vale, vale, vale. Vinga, gràcies. Bueno, doncs mira, perfecte el tema aquest. Bueno, l'avantatge de tenir un marketplace, vale? Que és estem a Amazon, vale? Parlem Amazon perquè és el més fàcil, però seria aplicable a d'altres, vale? És la concentració de la demanda, és a dir, ostres, jo, per exemple, venc jo-jos i tinc una tenda petita, clar, aquí en l'Amazon tindré milions de persones, una mica com posar una botiga a l'illa, no? L'illa per què es paga molt? Doncs perquè té un volum de gent molt gran que passa doncs, amb un poder adquisitiu X o el que sigui, no? Doncs clar, a l'Amazon passa molta gent, tens molta demanda ja ficada, i això és un gran avantatge. Les solucions logístiques és absolutament brutal, és a dir, Amazon s'ocupa de tot. De fet, jo tinc un molt bon amic que és representant de sabates i inclús m'explicava que hi ha sabateries no tan petites, sabateries de Barcelona, que Amazon els hi ha ofert, i clar, com que jo venc més que tu, jo em quedo tot el teu stock, i, o sigui, el meu magatzem ja te'l faig jo a l'Hospitalet, però que se'n va d'allà, no? Però en aquest cas a la zona franca. Jo tinc tot el teu stock, vale? I quan tu necessitis coses ja te l'enviaré. És a dir, en certa manera s'està quedant una mica el negoci, però bé, això ja ho veurem. I aquí, és, clar, la solució logística és tremendo, perquè a vegades tu tens una tenda petita i no tens espai per guardar l'estoc. Aquí l'estoc és infinit, val? Pagament, cobrament segur. Aquí no t'has de preocupar de quan, si tu vas a una plana web, el cobrament, l'enviament, gestionar que t'han pagat, bla, bla, que no és complicat, vale? Però en aquest cas, tu ni que te n'ocupes, ni quina plataforma de pagament has de fer servir, ni que sigui d'una usabilitat tremenda, ni de que comprovar que t'han pagat o no. O sigui, amb això també s'ocupen ells i saps que segur que ho faran, segur, no hi ha cap problema. Vale? La usabilitat del lloc web és inigualable, inigualable. O sigui, quan parlem nosaltres molts cops de fer webs o de fer històries, no ens podem comparar, no ens podem comparar. O sigui, Amazon juga a la Champions i tu estàs a tercera regional i no en sortiràs de tercera regional, que no vol dir que no vagi molt bé, però clar, és que els nostres recursos, tant econòmics com de temps com de persones, no es poden equiparar. Per tant, ens hem d'emmirallar amb el que podem fer. Tot i així, es pot fer moltíssimes coses, vale? Però no ens posem a vegades com és que jo vull com ells. No es pot, així directament, no es pot. Vale? Ells van néixer per i a internet, només per internet i amb un nivell molt, molt, molt avançat i dominant el medi com ningú. De fet, no sé si coneixeu, però Amazon té diverses coses. Té l'Amazon de la tenda de productes, de l'Amazon Prime, no? Però el negoci, o sigui, el més bèstia que té no és l'Amazon Tenda, és l'Amazon Web Services, és AWS, vale? Que és tot de serveis web que tenen, que és espectacular, és espectacular, és espectacular. O sigui, des del nivell baix del hosting o dels gestors de dominis, però a coses ultra, ultra complexes, vale? De fet, inclús Dropbox, a darrere té Amazon en tot. És a dir, hi ha moltes grans companyies que tenen Amazon al darrere de manera tècnica, vale? O sigui, clar, no són gegants, té el mig món, o sigui, riu-te de Google, saps? Bueno, entre les coses està la història, eh? Vale? I les baixes barreres d'entrada, profunditat de catàlegs i lineals infinit. Bé, bueno, és el que dèiem, no? És les barreres d'entrada, que hi està tothom,
i en el sentit de lineals infinits, lineals serien les estanteries, no? Una mica infinites. Clar, allà hi pots ficar tants productes com vulguis, les categories que vulguis. No tens l'espai que tens en una tenda física, ni la visibilitat allà, ells ja s'encarreguen d'això. Tenen, pots ficar el que vulguis. I, a més, de manera relativament fàcil, perquè si són productes d'artesania vostres únics, vale, d'acord, costa més perquè has donat el producte, bla, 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 bla. Però si són productes que ja tenen un codi, jo què sé, una samarreta comercial de la Nike, per dir alguna cosa, vale? No has dit, poses el codi del producte i ja tens les fotos, descripció, ho tens tot. Clar, això, per moltes botigues, és un gran avantatge, vale? Bueno, aquí són les avantatges, que són moltes i molt bones, tot s'ha de dir. Però també tenim uns inconvenients, vale? Quins inconvenients tens, vale? En principi, de reducció d'un marge de venda, és a dir, clar, vulguis que no, doncs ja has de pagar a Amazon una part, que variarà en funció de l'acord que tens amb ells. Tens les despeses de subcontractació, en aquest cas, bueno, la marge de venda també, allà t'has d'equiparar els preus molts cops. Clar, si tu ara vens, com deia jo abans, Yoyos, i al costat tens una competència, que és el punt aquest, el penúltim punt, que tens la competència just al costat, és a dir, quan tu posis Yoyos, et surtin els teus Yoyos i els Yoyos de la competència. Vale? Quan tens la competència al costat, clar, el teu preu s'ha d'adaptar una mica, probablement hauràs de reduir el marge de venda. I després, les despeses de subcontractació, si tu els dius, escolta, jo vull que vosaltres el feu al packaging, voleu que facis l'enviament, que si vas a Amazon és per acceptar això, és que si no, no té cap sentit, vale? Et genera unes despeses. Amb això, tens dificultat també per diferenciar-te de la competència. El que dèiem, el tenir al costat la competència, doncs, ja no només amb el preu, sinó amb el producte, la descripció, saps? Vull dir, és fàcil que se te'n vagin a fora, no? Que és aquí el punt de dificultat per fer marca, per fer branding. Clar, al final, quan tu publiques a Amazon, al final deixes de ser tu. Al final és Amazon qui ven. I si un dia tu te'n vas, vale, com deia l'Alejandra, que ens ho explicarà si vol o no, és possible que si el teu producte no és molt diferencial, es quedin allà. És a dir, si jo busco unes sabates per anar a córrer i jo no soc superfidel a una marca, a un producte, en una botiga petita en concret, és possible que si aquesta botiga se me'n va, bueno, com que hi ha una competència al costat, que és un producte habitual, em quedaria allà. Per tant, fer marca és molt difícil i té el perill de que perdis una miqueta la teva presència, vale? Llavors, bueno, pot ser interessant a vegades anar-hi, però bueno, ens ho hem de pensar bé. Més que res, depèn de quins productes, depèn de com hi anem, no? I llavors, al final, és el punt, al final d'estiri, és que els clients no són teus, els clients són d'Amazon. És a dir, això és molt important. És a dir, quan tu tens un client fidelitzat, que bé, tu t'ha preguntat per un producte, tu li has respost, l'has explicat, hem fet mil coses, doncs, bueno, que al final, el mig plaç, llarg plaç, el perdis, ostres, doncs sap greu, perquè al final el client te l'has treballat tu, no? Doncs aquí, potser no te'l treballes tant, vale? Però el client no és teu. Vale? I si tu un dia te'n vas, deixa de ser teu completament. Vale? Bueno, aquí he preparat, si us interessa, tot i que trobo més interessant la xerrada a l'exemple de l'Alejandra, vale? Us poso aquí l'enllaç, al xat. Vale? Aquí hi ha una guia, pots descarregar el llibre electrònic i tal, però bueno, una guia per com vendre a Amazon, vale? Una miqueta veu els avantatges, els preus que costa, vale? I després també hi ha aquí, us fa com seminaris, a veure si és aquí. Bueno, ara no ho veig per aquí, si busqueu, hi ha seminaris regulars, vale? de com fer les vendes, vale? El preu, com pots veure tu, va doncs, uns 30 o 40 euros al mes. Bueno, aquí ja entrat. Vale? I després pots anar a comissió, depenent del que vens, no vens. Bueno, és una miqueta històries d'aquestes. Vale? Pot ser interessant si tu dius, ostres, el meu producte és molt estàndard i vull provar certes coses. Bueno, pot ser interessant. Ara, jo no sé si val la pena i espero que després de les formacions, bueno, dels mòduls aquests que fem, us atreviu a fer-ho per la vostra banda. Jo penso que en aquest moment teniu més a guanyar per la vostra banda que no per Amazon, vale? Realment, però bueno, és
la meva opinió, d'acord? Més històries, vale? Afiliació. Afiliació què és? No? Model de negoci d'afiliació seria com una mica prescriptor, vale? Un prescriptor seria. Seria una persona que fa la comercial d'un tipus de productes, és a dir, jo, saps allò típic que veiem a vegades? Les 10 millors càmeres del 2022, vale? Llavors, i aquests enllaços van ara habitualment a Amazon, abans anaven a altres botigues, vale? O botigues grans, normalment. Doncs, bueno, figura que tu fas com de comercial, tu inclús podes tenir la teva pròpia tenda o el teu blog o les teves xarxes socials, vens coses i llavors algun tipus de negoci gran et paga per persona referenciada que li passis, vale? Per guanyar diners amb aquest tipus de negoci cal molt, molt tràfic. Molt tràfic. És a dir, clar, tu imagina't que tu vens et donen un 5% de vendes, per dir alguna cosa, vale? Ostres, clar, si són productes de 50 euros, per dir alguna cosa, és que per guanyar-te la vida, comptant que tot el que s'ha de pagar i tota la història, clar, heu de veure una miqueta quin tràfic heu de donar, perquè a més ells només et paguen no pel tràfic, normalment no et paguen pel tràfic que tu generes, et paguen pel tràfic que tu generes i després fa la compra, val? Per tant, el tràfic és molt, molt gran, val? Si parlem generalistes, sempre trobarem coses concretes. Per mi, el tema d'afiliació pot anar bé si estem plantejant-se fer un negoci nou. Però imagina que tu dius, hòstia, ostres, perdó, jo ara vull vendre samarretes tècniques de córrer, vale? Però no sé si tinc prou gent o si sabré generar tràfic, no? Doncs, bueno, podria treballar jo això de fer samarretes tècniques per córrer. Comences a fer blogs, comences a fer enllaços d'afiliació i al final de l'any dius, ostres, al final d'un temps que tu consideris correcte, dius, pues, he trobat 5.000 persones, 50 persones, me n'han comprat 5, 10 i aquí tu valores una mica, val? Però és una mica a nivell indicatiu. Per mi, fora d'aquest tipus d'utilització, no sé si avui dia té molt sentit, vale? Bueno, sempre hi haurà algú que em dirà que sí, no? Però jo trobo que això, si no... S'assembla una mica al rotllo, ja espero no ofendre ningú, però el rotllo aquests piramidals de venda de cremes o de Thermomix, històries d'aquestes, no? Jo penso que al final normalment no són genials, vale? Però bueno, ara, si em surt algun exemple dient-me el contrari, doncs perfecte, però no, en principi no crec. Dropshipping és una variant de l'e-commerce on bàsicament sí que és la teva botiga, sí que vens tu, però tu no tens el producte, vale? Series com un representant, com si diguéssim que tinguessis Amazon, però no tens Amazon, tens com a la fàbrica o a un magatzem o un centre de repartiment comú, que hi ha més d'un, vale? Llavors, preguntes-respostes. Nosotros tenemos un escape room y tenemos dos empresas que no están en reservas y ellos se quedan un tanto por ciento. Vale, en aquest... Perdona, és que prefereixo centrar-me en les preguntes. M'encanta les escape room, dit això. Dos empreses que es porten reserves. Bueno, aquí, en el cas, hauríem de veure aquestes empreses. És a dir, si jo tinc una empresa que el que faig és dedicar-me a vendre escape rooms, vale? I venc serveis, en aquest cas són serveis, i jo tinc, clar, és veritat que l'escape room és una cosa que està molt de moda, dic, si jo, per exemple, venc suficient mira, una manera fàcil, Carolina, tu imagina't que tu dius, aquesta empresa ara em ven a mi 10 sessions al mes, per dir alguna cosa, o 20, m'és igual, eh? Calculo que li dono 200 euros al mes. M'estic inventant els números, vale? I llavors, clar, dius, i ara tu entres en aquella plana web i dius, aquesta empresa, com la vostra empresa, en té 10, vale? Suposant que sigui el mateix, serien 2.000. Clar, si aquesta empresa ha de pagar a autònoms, cotització d'empresa, salaris o el que sigui, tu veuràs, simplement es tracta del número. És veritat que hi ha casos que poden ser útils, per exemple, si jo en un escape room necessito que m'expliquin més detalls de com és l'escape room, o jo soc un turista que vaig a Barcelona i no tinc temps per anar-me mirant totes i vaig en aquesta i me les explica totes i em selecciona, doncs pot tenir cert sentit. Ara, jo em referia més aviat a aquestes que són productes que pots tu, per exemple, bambes, càmeres, frigorífics, jo què sé, coses que pots trobar, comparacions a tot arreu. Al final, jo, per exemple, si jo vull comprar una càmera, jo miraré a càmera, doncs igual, les millors càmeres del 2022. Però és molt difícil, penso jo,
que jo cliqui en aquell enllaç, vagi a Amazon i la compri allà. No, se'm servirà doncs, perquè hi ha l'Olympus, aquella que m'agrada. Doncs, llavors la miraré a Casanovas Foto, que és una tenda de fotos de Barcelona superguai, ¿vale? Que es dedica només a això. La compararé amb l'FNAC, amb Amazon, no et dic que no. ¿Vale? És a dir, ha sigut un punt d'entrada, però que després m'aniré d'allà. Per tant, jo penso que no serveixen gaire. Dit això, si en aquesta empresa que porten reserves tenen molts negocis, unes escape rooms, una altra tal, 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 doncs igual la suma de tot això té sentit, ¿vale? Com atrapa-lo, ¿vale? Atrapa-lo, en el fons, fa una mica el mateix. O una que jo soc superfan, que és esquiades.com, no sé si la coneixeu. Esquiades.com és espectacular. I què fa? Fa això. El que passa és que ho ajunta molt bé, ven molts forfers, i com que ven molts forfers, els forfers li surten molt baratos. I com que li surten molt baratos, tu compres un cap de setmana d'esquiar de l'hotel més el forfer a un preu molt assumible. Però no ens enganyem, tu el forfer el compres pues, a pas de la casa i a l'hotel el compres pues, al màgic pas, per dir alguna cosa, ¿vale? I va a l'hotel i al forfer. Aquest tio el que ha fet ha sigut un prescriptor. Però com que en ven tanta quantitat, li surt a compte. En aquest cas, si jo genero molt tràfic o tinc molta diversitat, doncs em pot sortir a compte. Però nosaltres també estic orientat una mica a un comerç petit-mitjà. ¿Vale? Però bueno, està bé comentar-ho. Si funciona, perfecte. ¿Vale? Llavors, el dropshipping, perdona, el que anàvem és el dropshipping, és una variant de l'e-commerce, això que dèiem, no? On la botiga física no la tens tu. És a dir, jo tinc una tenda online, per dir alguna cosa, potser després veurem com pot ser, eh? Per què no veig les preguntes? Vale. És que veig aquí com una pregunta no marcada. Vale. Vale, vale. Doncs tu tens la tenda normal i llavors tu a la tenda e-commerce o la xarxa social o que sigui vas venent, però realment tu no tens una botiga on ho envies. Vale? És des d'un lloc, des d'un centre de distribució, que ho envien i s'encarreguen de tot. Vale? Seria una variant de les dos anteriors. Vale? Què haig de fer? Bueno, ara anem al punt més que trobo ja és el que és ocuparà tota la sessió. Vale? Entre cometes, què he de fer per tenir el meu propi e-commerce? Vale? Entrarem en detall i allò on vulgueu ens pararem. Vale? Però des del meu punt de vista, jo ara vull vendre per internet, vull fer una botiga online, i he de considerar més o menys tots els següents aspectes que he resumit. ¿Vale? Una és definir molt, molt bé el producte i l'abast d'aquest producte. Veurem. Les solucions tècniques, quina vull fer servir. La seguretat i el hardware que utilitzaré. ¿Vale? Hardware, en aquest cas, seria més aviat el hosting que faré servir. L'aspecte legal, que per cert, m'ha dit la Olga, que us recordi, que em sembla que és el 14 de novembre, hi ha una sessió de seguretat informàtica i tal, que si us voleu apuntar, doncs perfecte, vale? Vale? Després, el manteniment d'aquesta solució que haguem triat i còpies de seguretat si les hem de fer i com han de ser, el disseny gràfic del branding, la marca, del producte, del packaging, tot, la comptabilitat, és a dir, vendre és molt guai, però després també s'ha d'alguna manera fer la comptabilitat d'aquest tipus de productes. Vale? Que vosaltres normalment, doncs, si feu part caixa registradora o teniu un TPV, doncs ja sabeu una mica com va la història, però segons com compres has de mirar una miqueta el que sigui compatible amb altres coses. No? O sigui, el que no volem ara és, per pujar una mica la venda, triplicar la feina que tinguem. O sigui, hem de ser una miqueta eficients amb el tema. Vale? La promoció i el màrqueting digital, és a dir, és molt important, si nosaltres invertim X en un producte, bueno, en fer la tenda, és molt important difondre això, és que si no ens anirà ningú. O sigui, només per posicionament, que ho podem veure l'altre el proper dia amb més calma, és molt difícil. I sobretot al principi, a mig plaç, doncs ja és una altra història. ¿Vale? I després, per últim, un punt que també trobo que la gent no té normalment mirada a mig i a plaç, que és l'evolució, migració, escalat e interacció amb les apps. ¿Vale? Ja veurem què és, això no es preocupeu. ¿Vale? Fins aquí tot bé, no? Vale. Al principi, hem de definir molt bé el producte. Vale? Nosaltres tenim molt clar quin és el nostre producte. Vosaltres coneixeu què veneu, com veneu i tota aquesta història. Vale? Però a l'hora de posar un producte a internet, hem de mirar què volem posar. Igual no cal posar tots els productes. Igual si tenim algú que té talles, igual
no ens val la pena posar tots els productes i totes les talles. Fa poc em vaig trobar un client que em va comentar que va fer un tenen una tenda de, com es diu això, de regals per a empreses, vale? I què passa? Pues van pagar a una empresa perquè els hi fes una tenda online i van ficar, jo què sé, igual 5.000 productes. Tu saps la feina de ficar, sincronitzar, de fotos, d'històries, vamos, de com els hi van haver de passar, els diners que van haver de pagar. I saps? I em van trucar precisament perquè portaven diversos mesos i no havien begut ni un sol producte. Vale? I clar, aquí, més enllà de com va anar després la història, vale, que la solució és formació, no és... no hi ha una solució tècnica única, sinó és saber què estàs fent. O sigui, no delegar, jo venc aquest tipus de coses, i ara truco amb un tio que no en té ni idea d'això i dius, jo vull una web amb 5.000 productes. Home, doncs poder primer haurem d'haver estudiat com podem entrenar el món digital, vale? I què hem de posar. Doncs en aquest cas, poder no val la pena posar tots els productes, ni totes les talles, ni totes les variants, ni tots els colors. Podem posar igual famílies de productes i simplement posar una foto i que ja ens enviïn un formulari, un contacte o un WhatsApp. I després ja anirem veient què posem i tal. És a dir, fer una mica la taula, no començar la casa per la taulada. Val? Packs, volem posar packs. A vegades hi ha coses que dius, ostres, jo venc coses que igual és més barat o surt més a compte o té més sentit vendre-ho amb un pack. Val? És a dir, jo què sé, igual imagina't que doncs, venc una impressora, doncs la puc vendre amb paper i tinta. O hi ha coses que les puc vendre que una cosa sense l'altra no té sentit. Val? Doncs bueno, hem de tenir una mica en compte de facilitar el producte a la gent i veure si ho volem posar. Vale? També podem ser un restaurant, podríem ficar menús, podríem ficar plats, llista de preus. És a dir, hem d'intentar posar coses que puguin facilitar i siguin útils i siguin fàcils. Val? Doncs bueno, veure per on comencem. Val? Els preus seran iguals que els de la botiga? El lloro, aquí hi ha una cosa que jo sempre explico i dic el nom perquè em vaig quedar molt, molt ofès. És a dir, a mi m'agrada, soc superdolent, però m'agrada el windsurf, vale? I va haver un, sembla que era un setembre o així, setembre-octubre, a final d'any, bueno, final d'any, de temporada d'estiu, eh? Vaig anar amb una tenda de windsurf, que hi ha molt poques, a Barcelona, doncs vaig anar amb una i estava mirant i em van dir, no, ostres, aquí hi ha una taula que ja com que és final de temporada, doncs te la deixem, doncs, per 10, per dir alguna cosa, vale? I vaig dir, ostres, doncs no sé, diu, mira, com que ets tu i és final de temporada, doncs te la deixaríem per 90, jo ara m'ho penso i estava bastant convençut, eh? I vaig a casa, miro la web, la mateixa botiga, no una altra taula, la mateixa botiga, vale? I estava a la tenda online d'aquella sola botiga, que a més no té altres distribuïdors ni res, està a 80. És que no em tornarà a veure a la vida, però a la vida em tornarà a veure. Clar, és una presa de pèl. Veu, perquè eres tu 90, vas aquí 80, què és això, vale? Aquí heu de ser molt coherents, molt coherents. I no vol dir que els preus hagin de ser iguals, que seria l'ideal. Si no pots dir, mira, escolta, si tu em fas la comanda online i la vens a recollir i a pagar-la, doncs et faig un 5%. Si no, doncs no. Però jo penso que l'ideal és que siguin iguals, eh? Però si no, expliqueu molt bé quina és la diferència que tingui un cert sentit. Perquè aquesta gent que té preus diferents i descoordinats és molt, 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 molt xungo, vale? Clar, això és una altra cosa, de mantenir. Si posem molts productes amb moltes talles, amb moltes variacions, ens serà molt més complexa mantenir una estructura de preus coherent. ¿Vale? Doncs, bueno, hem de ser una miqueta a tenir en compte. ¿Vale? I, per últim, a l'abast. ¿Vale? Hem de tenir també en compte a on vendrem. És a dir, si vendrem al municipi, a la província, vendrem a tot el país, a tota Europa, a tot el món, a les illes... Perquè, clar, segons com, llavors ja has de... Primera, que l'enviament canviarà una mica, o bastant, i després també pot canviar el tema d'impostos. ¿Vale? Si tu vens, jo què sé, a les Canàries és diferent. Dic, si ets a França, a Alemanya, doncs calcules diferents IVAs, no. Bueno, són coses que heu de tenir en compte al fer-ho. Jo, tots aquests punts, veureu que, en principi, sembla que us tirin enrere per a nada. Eh? O sigui, jo ja us avanço que la meva conclusió final, però no és una conclusió, vull dir, ja la dic ara, és que val la pena. Val la pena ficar-se a intentar vendre online, eh? El que jo et dic que tot això ho hem de tenir en compte i que poder no ens hem de tirar amb tot. O sigui, no hem de ficar ni tots els recursos econòmics ni tots els productes que tinguem, vale? Hem d'anar fent tastets, vale? Llavors, com més funcioni, doncs hi podem anar ficant més. I jo penso que a mig plaç, ben fet, funciona, vale?
Aquí, quines són les solucions tecnològiques que existeixen? Vale? Bueno, aquí és on m'agradaria després, al final, allargar-ho amb les vostres preguntes. Aquí, bueno, jo li he comentat abans a l'Olga, dels diferents formadors, que els conec a diversos, jo penso que sóc el que té el perfil més tècnic. Vale? És a dir, a mi les coses que dius, buah, això se m'escapa, normalment és el que m'agrada de tecnologia. Vale? Llavors, és on podeu aprofitar per preguntar-me. Vale? Perquè molta gent et recomana gestors de continguts, però no et sap dir ben bé per què, quina diferència, què s'ha de fer, com no. I aquí sí que és el meu punt fort. Per tant, si al final teniu, bueno, o teniu, jo aniré contestant a mesura que surtin, o al final, vale? Temes concrets de gestors de continguts i e-commerce d'aquests digitals. Vale? Bueno, en el tema de solucions tecnològiques hi ha patades, Vale? Quan parlem de webs, de presència web, el primer que li ve a tothom al cap és el WordPress. Vale? El WordPress és un gestor de continguts? Bueno, a veure, un CMS que és un gestor de continguts, què és? Un gestor de continguts és una cosa, és una web, és un content management system, que és una web que t'ha preparat a priori un professional, que pot ser més o menys difícil customitzar-la, preparar-la i tal, i un cop està preparada, pam, te'n entreguen, i llavors tu gestiones el contingut d'una manera fàcil. És a dir, la gràcia és que, sabent-ne poc, pots gestionar. Què passa? Que si vols noves pestanyes, nous mètodes de pagament, noves coses, doncs aquí a vegades pots necessitar que algú t'ajudi, no? Però el que és el gestor, normalment te'l prepara una persona que en sàpiga més. Val? I està molt bé perquè tens una solució tecnològica bastant correcta a un preu molt reduït. I el manteniment, a poc que ens hi fiquem, és relativament fàcil. D'acord? Quan sentim això, gestor de continguts o una tenda, ens sap, sempre tothom ens diu el WooCommerce, que és una extensió de WordPress. Vale? Què opino jo d'això? Bueno, vale. És acceptable? Bueno, sí o no. És a dir, WordPress té un... Hòstia, aquest no... No em sona. És posant-me el micro. De l'Equip. No serà l'Equip? No miro perquè no sona gens aquest nom. És raro que no em sona. Bueno, el WordPress, el problema d'aquest és que és un bloc. És un bloc que, com que el fill del cosí de la veïna el fa, perquè és molt senzill instal·lar, doncs normalment té molts pocs parxes de seguretat, és molt atacat perquè també és el més difós, i està basat, com que té molt poca funcionalitat de base, està basat sempre en plugins, i clar, el problema és que com més plugins hi fiques, doncs més inseguretat té. Vale? És com anar amb una Vespino a 130 per l'autopista. Vale? Si està super trucada hi pot anar, però vamos, saps? Vas perdent coses per tot arreu. Vale? Després, com a gestors de continguts que no siguin tendes online pròpies, pròpiament dites, o sigui, el WordPress, el Joomla i el Drupal tenen components d'e-commerce, no? Però són tendes web, són webs molt, molt xules. Per mi, sobretot Joomla i Drupal, són molt, molt... O sigui, no es poden comparar amb WordPress, són molt millors. Drupal és molt més complexa de gestionar, Joomla és un entremig, que està molt bé, i aquí va molt bé si volem fer... Si volem fer... Ah, vale, vaig comentar una cosa això, les plataformes que fa pàgines web. Perdona, que estava... Sí, WordPress Joomla. Són gestors de continguts, i llavors el Joomla, per exemple, per mi és el punt mig ideal si nosaltres el que volem és una web corporativa. Vale? Si volem una web corporativa, doncs aquí podem fer des de multidiomes, landing page ocultes, podem fer formularis, enllaços a WhatsApp. És a dir, està superbé com a web corporativa. Vale? Si el que volem és un WordPress amb un e-commerce triat, que es fa en 4 dies, perfecte, fiquem el WooCommerce i va bé, eh? Però tampoc jo, per ficar, si jo ara no tingués web i vull fer un e-commerce, e-commerce, només e-commerce, llavors ja aniria a les plataformes que estan pensades només per això, que és el PrestaShop, el Magento, d'acord? ¿Vale? El PrestaShop, el Magento, la diferència d'una i l'altra és que el Magento és supergran, el Magento està pensat com per fer una tenda de tendes. Vale? Llavors és molt més difícil de configurar, gestionar i tota aquesta història. En canvi, el PrestaShop és un software obert i està pensat per e-commerce, és a dir, poder no és tan bonic com altres, però està superben pensat. És fantàstic. Vale? Després hi ha, ara us contestaré el que estàveu posant, després hi ha plataformes com el Shopify, que són externes, és a dir, és una plataforma que tu pots comprar el domini, no? El teu nom, shopify.com, on posa el teu domini, i llavors ho porten ells, vale? Llavors ells aquí ja està preparat. Però l'avantatge és que això en 4 segons està fet. Vale? Llavors, si mirem
Clar, el WooCommerce, qui coneixi, doncs, bueno, és fàcil de mantenir, però com diu la Carolina, per exemple, si no t'importa, ho llegeixo. Jo utilizo WordPress, però a veces se bloquea y como no tengo a nadie que me haya mantenido, pues siempre sale plugin. No sé si has d'acceptar-lo o no. Si vols, vale. El WordPress, clar, el problema del WordPress és que té molts problemes. Té molts problemes perquè no és una plataforma molt estable. Més, o sigui, el WordPress és molt estable per un blog. És el millor blog del planeta. Fantàstic. Ara, quan sortim de blogs, patim. Per què patim? Pues perquè no està pensat per això. Tot i que el WooCommerce no està mal, és a dir, que no està mal com a botiga, és veritat que si tu, per exemple, hi ha molta gent que et diu, no, és que si no està en WordPress no posiciona. No, bueno, què m'estàs dient? Quina tonteria m'estàs dient? O sigui, una web pot estar feta amb HTML estàtic, amb un framework, amb el que vulguis, que posiciona, si està ben feta, i posiciona igual. O sigui, no posiciona ni més ni menys. Què passa? Que el WordPress està vangut, que hi ha un plugin que es diu, jo què sé, jo a SEO, o SEO for experts, o el que sigui, i que l'únic que et diu és recordatoris, et recordo de ficar la metadata, et recordo de ficar la foto, et recordo de tal. Que això són recordatoris, això no t'està fent que posicionis més. Ara, quan poses allò, ja sé que està més ben posicionat, però això ho pots fer amb qualsevol altra història, però qualsevol, vale? I el problema d'aquests plugins és que molts són no mantinguts. No em deixa escriure al xat? No sé. Ah, no, és que les preguntes, sí, sí, hi ha el xat que és per tothom, vale? I després, quan em feu preguntes, les veig jo. Llavors jo dic, si les contesto en directo, bueno, totes les respondo en directo, o escriu la resposta. Vale? Doncs, bueno, com que sempre es basa en plugins de gent que a vegades no és professional, doncs, bueno, passa el que passa i després pot patar tot. Bueno, llavors, com que el WooCommerce és molt més fàcil de veure, jo us volia ensenyar aquí una miqueta el PrestaShop i el Shopify perquè tingueu una mica la idea. Vale? El PrestaShop, per exemple, per mi, per una tenda, no com a web corporativa, si jo ara em tinguéssim que fer una web per treballar posicionament, paraules clau i tal, jo faria servir Joomla, vale? I després us dic inclús la template i el hosting i tot, si voleu, noms i cognoms. Vale? El que sí que com a tenda, el PrestaShop és fantàstic. Vale? Tens una estàtica que no està malament, vull dir, aquí hi ha diversos tipus de productes i tal, però com veieu, el que és la tenda està molt pensada, molt optimitzada, fàcil, reviews, tot, pots fer el que vulguis. Vale? I llavors aquí a PrestaShop pots, aquí, no sé, aquí dalt, si voleu, aquí, aquest enllaç posarem jo també, si voleu, per funcionar. Si voleu una miqueta com va, bueno, pots canviar l'idioma que vulguis, pots ficar està català, que és d'agrair, vale? S'ha de traduir, aquí el català és el contacteu-nos i aquestes coses, vale? La resta hem de posar el text és nosaltres, vale? Llavors, si voleu, aquí de l'esquerra hi ha l'Explore Front Office, vale? Que és la part i t'ho posen per defecte, aquest és un de demo. Llavors aquí veus una miqueta, aquí et ficaria més tard, sense que et va ficar una cosa de la pantalla, però bé, el que jo volia dir una mica és, bé, això es pot estar traduït a l'idioma que vulgueu. Llavors aquí, si t'hi fixes, clar, està pensat per una botiga. Està pensat per una botiga. Tens les comandes, el catàleg, els clients, tens com enviar, tens mil històries, d'acord? I veus, per exemple, les comandes, clar, és super ben fet. Vale? Aquí veus les comandes, com estan fetes, si tenen l'IVA, tal, per ficar productes nous, per exemple, veus? És super fàcil de fer, super intuïtiu, si el tenim habilitat o no el tenim habilitat. A l'hora de ficar aquí ja veuràs que tenen, pots ficar les variacions. Variacions podrien ser talles, podrien ser mil històries. Després, clar, el que sí que és veritat que es podrien fer scripts per sincronitzar el que és l'estocage, els preus, les fotos, el que vulguis. I què anava a dir? I el PrestaShop té una cosa que és interessant. És un codi obert gratuït, o sigui, tu te'l baixes i l'instal·les a qualsevol servidor i funciona de fàbula. El que sí que has de pagar, però això és com una mica tot arreu, has de pagar, aquí és que estàs esperant, que vaig una mica lent, has de pagar, per exemple, pels mètodes de pagament que utilitzaràs, per la plantilla que utilitzaràs i tot això. I també té una opció, que aquests plugins sempre has de pagar, però té una opció que és interessant, que és que PrestaShop et té el hosting al seu lloc, amb la qual cosa està guai perquè tu no t'encarregues del manteniment. És bé, espera't, aquí, valent això, o el soc jo, que una connexió una mica lenta. També és també interessant això, que en comptes de baixar-me el codi, que és gratuït, al tenir-lo ja, les actualitzacions es van mantenint.
està mirant un catàleg, està mirant productes, no està mirant? Mirant un producte en concret. Però també saps què passa? Que aquests jocs de demo, com que no els interessa a ningú, a vegades van a pelar-los, eh? Però PrestaShop va molt, molt bé. És la, per mi és la millor plataforma de, per vendre, vendre. Eh? O sigui, el que es diu, veus, aquí tens el producte que dèiem, vale? Aquí tens les fotos, podem ficar totes les descripcions, variacions, podem ficar les que vulguem, podem relacionar productes, que és allò de fer packagings amb categories, amb tags, preus. Després tenim aquí això, combinacions de productes, vale? Podem shipping, podem ficar els shippings que vulguem, els preus que vulguem, si les tasses, podem reduir les que vulguem, veus? Específics, depèn d'on van. Posicionament que dèiem abans de que això no posiciona, simplement està dient, posa un meta title, un meta description, posa una URL que sigui amigable, saps? Dir, simplement està recordant coses que estarien bé fer, no? I més opcions, qui la pot veure, qui no, clar, això també està guai. Pots fer que, per exemple, això es pugui veure amb uns llocs, unes IPs, o bueno, té mil coses, vale? Però com a tenda està molt guai. I té les dues opcions, de tenir-ho tu i tenir-ho fora, val? No és el més maco del planeta, però està molt bé, val? Després hi ha una altra opció que és molt, molt ràpida, que també volia comentar, que és el Shopify.com, vale? Aquí és una plataforma que es diu Shopify, o sigui, aquí no ens ho baixem, aquí no hi ha opció de baixar-nos, són ells, vale? Clar, aquí quin és l'avantatge d'aquí? L'avantatge d'aquí és que és maco i ràpid. O sigui, en 24 hores tenim la tenda funcionant perfecta, com una seda, vale? Per què? Pues perquè és que ho tenen tot ja fet allà, val? Quin és el problema? Pues els preus, vale? O sigui, això per començar està molt bé, però el problema és que després no podem migrar-ho. Si nosaltres, per exemple, comencem aquí, està molt bé, però no podem migrar demà a tenda, pues a Magento o a PrestaShop. Bueno, si tenim Excel i tal, pues podem fer històries, no? Però és més complicat. Llavors, què passa? Clar, comences per molt baratito, però si fixeu, les comissions no estan mal, vale? Aquí, perquè ara està en dòlars, no? Però, o sigui, que siguin euros, vale? Que és molt similar. Clar, dius, ostres, 30 euros al mes. Vale, això, fàcil, vale? Però, clar, tens quasi un 30%, un 3% de comissió, vale? Depèn de la targeta que facis, val? I per molt que paguis, això baixes poc. És a dir, ni que agafis la més... Dius, ostres, que jo agafo la super mega premium, vale? Són 300 euros al mes. Pensa que de 2,9 vas a 2,4, vale? Més 30 cèntims per compra. Ostres, no són plans genials, vale? I a més que és una mica atrapat. O sigui, l'avantatge és que és molt maco, perquè com pots veure tu, a veure si hi ha exemples. Vull dir, són macos, correctes, vull dir, tu ara vas aquí, jo què sé, aquest d'aquí que m'agrada. És més estètic que el PrestaShop, doncs és maco i funciona com una seda. És a dir, tu vas al rotllo producte, està supermaco, és aquí, aquest aquí, com el carrito. Clar, té una usabilitat molt bona, compro aquí, add to bag, afegit, és molt maco, està molt bé i funciona molt bé. Vale? El que passa és que el problema que té és aquest. Vale? El PrestaShop jo penso que seria la millor opció per començar si tenim bastants productes. Vale? Si en tenim pocs, contesto les preguntes. Si en tenim pocs, jo quasi bé, bueno, una cosa que també va relacionada, no hem de tenir una tenda, o sigui, una web única. Igual podríem tenir, per exemple, una web corporativa feta amb Joomla i un e-commerce fet amb PrestaShop, per exemple. I amb un podem referenciar productes de l'altre i podem anar jugant. Això no està barallat. I després, o inclús hi ha una cosa que el proper dia us explicaré, que pot haver una web feta amb una cosa que es diu Glide Apps, que està molt bé. I tant, per exemple, el Joomla, també el WordPress, eh? Com el Glide Apps, per exemple, si està ben muntat, es pot mantenir amb una fulla d'Excel, amb un Google Spreadsheet. Tu imagina't que tu tens, ara clar, un menú o tens 50 productes. Si tens 10 milions, és més complicat, vale? Que també es pot, però és diferent. Tu pots fer que només modificant el Google Spreadsheet es modifiqui la plana web. Clar, això és fantàstic perquè no has d'entrar al manteniment. Què passa? Com veurem després, totes les webs que tinguem nosaltres, en major o menor mesura, a mesura, necessiten un manteniment. Vale? Després, bueno, això que deia de plataformes que van a pàgines web, jo aquesta plataforma, salvo que estiguem parlant de coses diferents,
No, no la conec. No la conec. Vale. La veritat és que no la conec. Però el problema de les plataformes a vegades és una miqueta el que us deia de Shopify, no? És a dir, que quedes una mica atrapat. Val? És a dir, bueno, clar, els preus són fàcils, 30 euros al mes, en principi, està bé de preu, inclús 80, o sigui, el punt és que tu venguis més. O sigui, si jo venc 5.000 euros més, és que a mi és igual pagar 300 euros més al mes. Això és així de fàcil. Eh? Llavors, hem de veure una miqueta. Què passa? Quan són plataformes externes, normalment el problema és que quedes una miqueta atrapat. Després hi ha plataformes com, per exemple, hi havia una que es deia Cap Empresa Sense Web, o una que hi ha aquí, és que no sé com se diu. Bueno, que és igual, que fan servir frameworks propis que no són estàndards. Clar, l'avantatge de fer servir Joomla, PrestaShop, WooCommerce, WordPress, Shopify, WooCommerce és un plugin de WordPress, eh? Però l'avantatge de fer servir això sí que és veritat que és tan estàndard que és molt fàcil trobar algú que ho toqui. Vale? Quan tu entres en plataformes d'aquestes, com que són mercats molt més tancats, clar, si tu ara em dius, hòstia, aquí a aquesta plataforma m'agradaria posar el botó de WhatsApp Business perquè ara WhatsApp, en principi, està fent proves per fer vendes i tal, o jo vull ficar, per exemple, un botó que amb el WhatsApp vagi al WhatsApp perquè jo li vull enviar enllaços de pagament i històries d'aquestes, no? Això són coses que poden servir bastant, val? Doncs, ostres, clar, igual, si aquesta plataforma no ho té, no es pot fer, ja està, aquí te queda, no hi ha cap manera d'integrar-ho, val? En canvi, tot el que siguin coses estàndard, sempre hi ha opcions de fer-ho, vale? Ja me la miraré en detall, aquesta plataforma, i el proper dia, en tot cas, et faig un et dic el què. Però, vamos, si et funciona, endavant. Vull dir, tampoc no la conec, no la conec. Hi ha moltes, vale? ¿Qué més? Finalizado. Les trec, les preguntes. Vale, aneu preguntant, el que vulgueu. Seguim. Vale, aquí hem vist les plataformes. Repeteixo, si algú vol més en detall que us digui coses exactes d'una plataforma, us les dic i, si no, al final us les diré igual algunes, vale? Així és. WordPress, bueno, és el que havia dit, no? El WordPress, el 43% d'internet està creat amb WordPress, vale? És un blog genial, sistema de publicació. Clar, per mi és un blog fantàstic. Quin és el problema? Que està basat en els plugins, vale? Llavors, i l'estructura i el disseny depèn de plantilles que molts cops són de gent no professional, vale? És a dir, són molt maques, és veritat, són molt fashion, però igual ens trobem que el tio que ha fet la plantilla és un tio jovenet que està estudiant, demà troba un treball i se'n va. I és que a la propera actualització aquella plantilla no funciona. Això és un problema que és similar a tots, vale? És veritat que hem d'agafar coses i solucions professionals, però sí que és veritat que claríssimament WordPress concentra la major part de plugins, templates i solucions no professionals, vale? Perquè és molt fàcil de fer-les i, ja et dic, com abans he dit, el fill del cosí de la veïna, te'ls fa, publica i tal, i després se'n va. I llavors, com deien abans, o es bloqueja, o es queda en blanc, o has de tirar de còpies de seguretat. Vamos, és un rotllo, vale? Com a bloc és fantàstic, vale? Aquí comparava, pues, una mica perquè ho tingueu, el Shopify es configura superràpid, no requereix cap tipus de coneixement, vale? Ara no ets el propietari de la plataforma i es paga una comissió de venda que no és baixa, vale? El WooCommerce, pues, bueno, és molt potent, és fàcil, tècnicament és fantàstic. Ara necessites un hosting solvent i una persona que t'ajudi. Jo tinc Shopify des de fa 2 mesos. Ah, mira, l'Alejandro un altre cop. I, espera, que li dic que ens digui què opina. Alejandra. Hola. Hola. Et sembla que et faré panelista, tu també. No, bueno, és que sí, és que no sé massa com va, perquè no em surt aquí el xat. Jo fa 3 mesos ja que tinc i em contacta alguna senyora, però alguna venda que he fet, així per l'Instagram, la faig com per Bizum, perquè hi ha moltes senyores que no tenen ni idea d'això. Llavors, no, de moment encara no m'ha funcionat. Tinc que fer més anuncis, suposo, perquè no m'he ficat massa del tot, però jo, per mi és fàcil de manejar Shopify. Sí. Què vens, si m'ho pots dir? Jo, bisuteria. Bisuteria. Bisuteria artesanal, però ara faig molt peça única. Clar, jo no sé, molt peça...
Clar, el problema és que com et troben? Em troben, si poses el meu nom al buscador al Google, surto ja, i després, perquè ja fa molts anys ja que ho faig, i després a l'Instagram i al Facebook, i perquè poso anuncis i vaig agafant algun seguidor. Clar, perquè ara et diré, aquí estàs. Sí. Vale. Clar, el teu nom. Vale, perquè ara et diré una tonteria igual, no? És a dir, sí. el Shopify, per què el tens? Perquè em preguntaven moltes senyores com se comprava i, clar, jo no tenia botiga online. Dic, bueno, dic, posaré una botiga online. És per això, perquè em poguessin comprar directe. I per posar l'enllaç a l'Instagram també directe. Vale. Quants productes tens, aprox? Bueno, ara està mig buida perquè ho he tret perquè he de posar-lo nou, eh? Estava més plena. Ui, vale. Molts productes, tot el rato ho faig. El problema no és el fer, sí. No. El punt és, vale, o sigui, està bé, eh? O sigui, jo penso que l'estructura del que fas és correcta. Sí. Però, per exemple, jo trobo que en aquest cas, és a dir, fantàstic, eh? Instagram, Bizum, és a dir, vendre és la combinació de coses, vale? I tu, per exemple, et mous amb Instagram, està bé, jo crec que està molt bé tenir una plana web base, està molt bé, sí. Perquè, com dius tu, pots posar un enllaç on la gent es pugui mirar en un entorn que no sigui només Instagram, sinó més ben gran, a més dona més presència, sí. I després que tu tinguis modalitats de pagament doncs, que siguin variades, com dius tu, ostres, a mi al final, si em venen a buscar-ho a la botiga o si he de fer 5 enviaments al mes, ja me'n vaig jo a correus a portar-ho, és a dir, clar, no passa res, m'entens o no? Sí. I penso que a vegades està guai, doncs, per exemple, tu et podries perfectament, no canviaria gaire la història, fer una pàgina web que no tingués mètode de pagament, on pogués veure els productes i on hagués, per exemple, com aquí, un chatea con nosotros, que això, t'obrís un WhatsApp, vale? I que tu ja interactues amb el client, em fas un Bizum i te l'envio per dir alguna cosa, vale o no? És a dir, sí. En el curs seria el mateix, ens evitem pagar la comissió pagar la comissió de venda i pagar el lloc aquest. Sí. Ara, és veritat que si jo ja vaig aquí, també puc fer el mateix sense vendre-ho aquí. O sigui, jo no venc a Shopify, jo pago 30 per 12, 360 euros a l'any, sí. I tinc una web maca. És una opció, vale? Perquè de l'altra banda sempre necessites hosting. Però que em refereixo que a vegades hi ha mil opcions per aconseguir el mateix. Perquè tu, en aquest cas, Shopify no el fas servir per vendre, vale? El fas servir com per tenir una plana web. La teva idea és vendre... Bueno, però a mi m'interessaria... Ja, però jo ho he fet amb l'intenció de vendre. Va. Saps? Jo ho he fet per vendre online. Per mi és còmode si m'ho compren pel Shopify, perquè sóc jo sola i em surt la factura, bueno, per tota una sèrie de coses. No, està tot fet, és fantàstic. Sí. Era com a l'Amazon. Quan em vaig ficar a l'Amazon va ser el mateix. Però no hi havia manera. Fins i tot una vegada em vaig veure a mi mateixa que m'anunciaven ells. Llavors, sí. No sé fins a quin punt, potser sí que és el producte que no es ven online, aquest producte, no sé. No, pot ser. O sigui, Amazon no és coneguda per bisuteria ni per artesania, ¿vale? Però, a banda d'això, és veritat que ells acaben absorbint la teva marca. Clar. I això sí que és una cosa que és complicada. Clar. Ara, jo volia dir amb tu, no estic dient que Shopify, jo ho estic dient, o sigui, sí. Shopify és una opció i és bona, eh? Sí. I l'opció que fas tu també és molt bona. Però, per exemple, hi ha una cosa que us ensenyaré el proper dia o al final si tinc temps, que es diu el que has dit abans, Light Apps, per exemple, que està superxulo també, o una web pròpia, l'avantatge que té és que tu, per exemple, tu ara imagina't que tu ara vols fer una secció de Black Friday, o vull fer una secció de casaments, no? És a dir, tens molta més versatilitat i rapidesa per fer coses. Ara, és veritat que l'has de conèixer una mica. I, en canvi, aquí a Shopify no cal saber res. Fas pam, pam, pam i tira cap a baix, vale? Està bé. Però segueixo sense vendre res online. Muy bonito, muy chulo, molt tot, però jo he arribat a un punt que penso que no es ven tant online. Encara que jo compro, però compro pega, compro altres coses, música, no sé. A veure, una cosa és la presència digital, que és el que tracto jo, ¿vale? I veu, el proper dia fem una miqueta de posicionament, ¿vale? Sí, ara bé, sí. Una cosa és, primera, com deia abans, el tema windsurf, per dir alguna cosa, ¿vale? Sí. Es venen, ara m'invento, 2.000 windsurf a l'any. No se'n venen més, no hi ha més gent que practiqui. Clar. No hi ha peces en el río. Clar. Ara bé, si jo els venc tots, doncs no cal fer gaire cosa, ¿vale? Ara, jo el que puc fer molts cops
és agafar parts d'una altra. És a dir, o, per exemple, com diuen abans, tenir més visibilitat. És a dir, és com si tu tens un restaurant a la tercera línia del poble, segons què facis, aconseguiràs visibilitat a la segona i primera línia. Vale. Pues vale. Això és mitjançant el posicionament i com ens moguem a les xarxes que podem aconseguir captar més gent. Un cop la captem, depèn de nosaltres, i en aquest cas jo trobo que la idea te la compro 100%, és a dir, xarxes socials, més una plana web, sigui això que fa el que sigui, una plana web de suport, que jo crec que hi ha de ser sempre, perquè dona més credibilitat, i després acompanyat a que siguis una mica espavilat, espavilada, amb WhatsApp Business, Bizum, hi ha alguna plataforma més de pagament que us ensenyaré, i doncs, amb això, el que hem de donar és facilitats a l'altre, sempre, sempre, vale? I que ens costi nosaltres el mínim de preu i d'esforços, vale? Clar. Ja et dic, jo, amb tu, per exemple, trobo molt bé, ara jo sí que, per lo que fas tu, trobo que jo investigaria una miqueta el tema de tenir una web pròpia feta d'un sistema que no depenguis, que puguis fer més coses. Clar, per què posiciona Alexandra Forga? Perquè és el nom del domini. Vale? Sí. Perquè és el nom del domini, per malament que ho fa... A veure, si et dius com jo, que em dic Moreno, que és el nom menys típic del món, doncs és difícil, vale? Però amb el teu nom, ostres, és molt estrany que no surtis la primera, segona i tercera, saps? Si clar. Instagram, el domini. Clar, és normal. Ara, jo, per exemple, a mi el que m'agradaria és... Tu vens al Passeig de Sant Joan, no? Pues sí. A mi m'agradaria bijuteria feta a mà... Digue'm alguna més. Artesanal, peces úniques i... No sé... Quantitats limitades, clar. Vale, però fet al mà, artesanal i úniques és el mateix, saps? Ah, clar, posarem Barcelona. Això, per exemple... Clar, això a Barcelona també, sí. Però, per exemple, veus? Aquí és on ens interessaria sortir. Vale, sí, ho entenc, sí. Aquí, això és posicionament. I això ho treballarem el proper dia. I això, en Spotify, és difícil de fer. Es pot fer, però no és tan fàcil com en webs teves, vale? Clar, com tu has dit, vale? I això quedeu-vos-ho tots pel proper dia. Sí. Hi ha una cosa que són les keywords, que són les paraules clau. Una és bijuteria feta a mà a Barcelona. Vale? És artesania, bijuteria artesanal a Barcelona. I l'altra seria peces úniques fetes a mà a Barcelona, per exemple. Vale? Clar, això són keywords que són diferents. Sí. Ja ho veurem, però cada una hauria de tenir la seva plana web. Clar. Sí. I això és el que ens importa. Amb això igual venem més. Ficar una web amb el teu nom, tots els respectes, no es ven més. Es ven més perquè la gent que et trobarà ja t'ha trobat. Tu, per exemple, pots ficar un codi QR a la porta amb el teu Instagram i si tu al teu aparador veus coses que són mones i la tenda està tancada, et seguiré i ja entraré al teu circuit. I tu clar, el que vulguis. Però la web, si volem captar gent de fora, ho ha de fer a través del posicionament, no a través de saber el teu nom. Clar, sí. Vale. Molt bé. Hi ha una pregunta per tu, igual. Bon dia, una altra opció per l'Alexandra. Vinga, ets al centre. Estaria oferir l'opció de contrarreembolso a la pàgina web, ja que potser portaria més confiança en les dones de major edat. Com ho veieu? Jo no ho trobo. Jo no sóc a favor del contrarreembolso. No, jo no, eh? Jo no. Jo no. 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 El contrari en bolso és una cosa passada. La gent gran, la meva mare té 80 anys i fa bizums. Per tant, si la persona ens troba per internet, pues que li digui al seu fill o al seu net que faci el pagament, si és molt complicat. Però jo penso que el contrari en bolso és una cosa que està destinada a desaparèixer. És a dir, ara hi ha més inclús proteccions. És a dir, jo precisament sempre faria un pagament a través de targeta de crèdit o a través de transferència bancària, a través d'un... Tot el que us recomano jo són coses legals, sempre, i que quedi escrit. Perquè si jo, per exemple, jo li compro una cosa a l'Alexandra a través de la targeta, vale? Si ella em pren el pèl, sempre tinc alguna manera com per demandar o per tinc alguna cosa que agafar-me, no? Amb un DNI, amb un compte bancari. Vale? És important. I el contrarreembolso? Jo no, sincerament. Vale? A més, si no està bé, ho retorno. Vull dir, ja ho poso a les condicions de la pàgina. Bueno, jo llegeixo perquè està... Jo crec que la gràcia d'aquestes sessions és poder debatre aquestes coses, vale? Perquè la gent té dubtes i així també reafirma la teva opinió i l'altra doncs, li contestes. Vale? També em diuen per tu, Alexandra, veus?
Podem un marketplace d'artesania a Etsy. Pot ser una bona idea que un marketplace especial per aquests productes, sobretot per a vendre a altres països. Hosti, això no ho sé. No ho sé. Jo l'Etsy no sé. Aquí no respau. No, aquí no tinc prou. O sigui, un marketplace d'artesania, no ho sé. No sé, hi ha coses molt maques, però d'altres països, jo és que a vegades ho miro i et costa, per exemple, 30 euros d'envio als Estats Units. Jo què sé, 50 euros a Austràlia. No sé. Clar, jo no ho veig. Jo no ho veig, però bueno. No, perfecte. No, per això, això ho saps tu. Clar. I, perfecte. Vale? I vale, després em diu la Vanessa, que diu, jo faig servir WordPress i WooCommerce, em funciona bé, no entenc molt bé això de que dius els fallos que dona, vale? I la web m'ha ensenyat. No, el que dic jo, Vanessa, és el WordPress. Au, posa't aquí. El WordPress és un gestor de continguts, vale? Que està basat en un blog, vale? Llavors, un blog és molt senzill, té un codi base molt senzill, val? Llavors, jo només he dit que com a codi o com a gestor de continguts, de seguretat, és dels més fluixets. És dels més fluixets. I hi ha molta gent que li funciona molt, molt bé, moltíssima gent, però com que és el més utilitzat, un 43% i tantes webs, també hi ha molta, molta gent que els hi falla. ¿Vale? Per què els hi falla? Perquè si tu tens una web que tu tens el WordPress i el WooCommerce i ja està, i li fas un bon manteniment, no ha de per què no funcionar. ¿Vale? Que en el cas funciona bé i trobo fantàstic. ¿Vale? Ara, hi ha molta gent que es comença a instal·lar plugins perquè em anirà més ràpid, t'han donat el seu, ara no sé què, i es basa en plantilles que ha fet gent que no és professional o que temporalment és professional, i després, quan canvia la versió de WordPress o hi ha una actualització, el codi deixa de funcionar. I jo, com a professional, m'he trobat molta gent que ha tingut aquest problema. Llavors, jo, quan parlo d'estabilitat de codi a nivell tècnic, penso que tots els que us he dit jo, el WordPress és el que té el codi més trinxat. Si t'hi fixes, si tu manegues la teva pròpia web, vale, veuràs que tu quan entres per ficar productes o per ficar una notícia, un post, pots tocar tot el codi de la web. Tu vas a templates, código, i veuràs el codi i el pots anar tocant. Clar, això és una barbaritat, una barbaritat. I clar, moltes coses es fan sobre tocar codi. Vale? Llavors què passa? Pues et dona una feblesa a nivell programacional. Però no vol dir que no funcioni bé. Hi ha molts WooCommerce que funcionen molt bé. I és una solució pràctica i molt ràpida. És a dir, jo vull una tenda en una setmana barata, fiques un WordPress, un WooCommerce amb una template maca i vas que te vas. Simplement has de tenir-ho ben mantingut, has de tenir moltes bones còpies de seguretat i saber què toques. I ja està, no hi ha més. Eh? No critico. Val. No sé si ets tu, la Vanessa, però bueno, té tota la pinta. Per això és tot arreu. Vale. Estàvem aquí. Perdoneu, eh? Vale, seguim. Aquí, bueno, això ho teniu, però prefereixo explicar-ho. Ah, no saps si em vols parlar, espera't. Hola. Digues. Ara sí, sent? Sí, se't sent. Ah, vale. Tampoc porto molt de temps, per això, com que deies allò dels fallos, dic, hosta, potser l'he cagat fent-ho amb WordPress, saps? No, mira, el que sí que et diré una cosa perquè t'instal·lis després, per sí. Estar més tranquil·la, vale? Perquè, bueno, t'instal·lis no, és una cosa a part, eh? El WordPress té aquesta problemàtica, però no és que funcioni malament, escolta, hi ha moltes coses que poden fallar tot arreu, eh? Vull dir, llavors, l'únic que és molt, molt important en el teu cas és tenir bones i moltes còpies de seguretat. Vale? Vale. Hi ha una solució que costa 2 euros al mes, crec que és. Sí. Que et donarà molta tranquil·litat. Vale. Perquè molts cops el problema és que quan no funciona o t'atacen o que sigui, el problema més aviat és poder restaurar la informació. Vale? Llavors, vale. Si tu tens una informació... O sigui, tu ara agafes un professional i dius, m'han hackejat això, què faig? Clar, jo em trobo molts cops i dic, bueno, deixa'm veure on hi ha les còpies de seguretat. No tengo. Aquí ja l'hem cagat. Ja l'hem cagat. Perquè, a més, molts cops, quan t'ataquen, abans, quan t'atacaven, volia que et sortís al moment. Però, clar, és que ataca la plana web del Barça i li posen l'escut del Madrid. La del Madrid li posen el del Barça, a la Generalitat i no sé què. Doncs ara no. Ara els atacs d'avui dia són silenciosos. O sigui, el que volen és no ser detectats. Per què ho fan? Per treure't informació, per posar enllaços a altres llocs, vale? que es diu una mica de blacció, fer coses d'aquestes, no? Llavors, clar, el problema és que tu mires amb còpies de seguretat i a vegades dius, ostres,
em van atacar fa 6 mesos. Clar, totes les còpies de 6 mesos fins ara estan contaminades. Per això és important. ¿Vale? Vale. Però, de debò, Vanessa, no és una mala solució. Ara, mantén-lo bé. Ho mantens tu o ho manté algú? Bueno, a mi me va fer la web un amic meu, però era la seva primera e-commerce que feia. Llavors la van fer entre els dos. La veritat que jo he pres moltíssim i me la gestiono jo ara. Quan, per exemple, he volgut fer descomptes, doncs, si no et ve directe a la plantilla, doncs, he mirat un curs, m'he aplicat jo el plugin, el que tu dius, i me vaig aprenent jo a fer coses. Aquest és el problema del WordPress, que tot és en funció plugins. Sí. Saps què vull dir? No. Que per si sol no té funcionalitat. Per exemple, el WordPress no té multidiomes de base. Si tu vols ficar català i castellà, pam, plugin. Que vols ficar plugin. Clar, i al final vas sobrecarregant amb codi afegit, llavors, clar, multipliques la possibilitat de que falli. Yeah. Dit això, tu vés en compte, actualitza sempre el WordPress. Sí. Això és molt important, que estigui superactualitzat, ¿vale? Perquè la majoria d'atacs venen per aquí, i sobretot còpies de seguretat. I el que sí que s'ha de fer-ho del posicionament, les paraules claus, perquè sí que hi ha productes que em busco i surto a les primeres planes, per exemple, jo què sé, faldilla, raso, tal, surto, però clar, és molt difícil perquè hi ha moltes pàgines web de roba, clar, i sempre surten els potents. Bueno, aquí es tracta de ser creativa i diferenciar-te. El proper dia, si de cas ho mirem, intentem, que és buscar les paraules clau, ¿vale? I amb les paraules clau veure si tens competència, si no tens competència, perquè, per exemple, si tu tens una competència ferotge, doncs poder no ens hi fiquem, busquem un sinònim, com abans fèiem buscar, a vegades, quina és la millor manera de dir-ho, que tinguis més... Sense dir la paraula que diu tothom, no? Potser. Clar, clar, perquè dius, ostres, si jo, per exemple, tinc de competidors 10 monstres a dalt, doncs, ostres, per què he de perdre esforços per aquí? Perquè no hi arribaré per aquí. Doncs busquem per on puc arribar, ¿vale? És a dir, tenir una mica de competència és bona, però tenir moltes és absurd, saps? Hem de mirar una miqueta, no? Ja sí, està. Perquè jo vaig fent el seguiment, entra molta gent, però algú passa per no acabar comprant, saps el que et vull dir? A veure, això és una altra, això és una altra. És a dir, però això és molt llarg. És a dir, una cosa es fica això, després és optimitzar-ho. És a dir, hi ha molta gent que entra perquè tu... Però imagina't, mira, hi ha un exemple, jo a vegades amb exemples ens entenem més. Jo, va haver una revista de Windsurf que em va contractar per intentar millorar el seu posicionament, d'acord? ¿Vale? I em deies que, clar, tenim una competidor, o sigui, aquesta revista, és a dir, Surfavela, que és la més important en castellà del món, va té molts, molts seguidors, diu, és que tenim la competència que es diu Kite no sé què, que de Kitesurf, ¿vale? Que té moltes més visites que nosaltres, ¿vale? Vaig dir, bueno, mirem-ho. I diu, clar, Kitesurf posava noies brasileñes en biquini a cada setmana, no? Dic, clar, a veure, però aquesta gent no està venint kites, saps què vull dir? No, les visites... Sí. No vol dir que venguis més o venguis menys, saps? Llavors, a tu hauríem de veure per què t'entren. Pot ser que t'entrin equivocadament, ¿vale? Vegin, no és el que jo vull i se'n vagin. Això seria una opció. Pot ser que entrin i diguin, ostres, aquest producte és molt car o hi ha algun tipus de cosa que em tira enrere o l'enviament no m'agrada, no es pot canviar, saps? S'ha de veure això. S'ha de veure qui t'entra. Hi ha molta gent, per exemple, que no mira les IPs. Molts cops hi ha una cosa que és... Quan tu fas una plana web amb una empresa, això em passa molt sovint, amb una empresa fem una plana web i diuen, ostres, que tenim 100 visites al mes i ostres, no ens contacten, no? Bé, anem a mirar d'aquestes 100 visites quantes sou vosaltres? Saps què vull dir? Perquè l'empresa aquesta no es treu les seves IPs, ¿vale? Perquè, clar, cada cop que posen un producte nou, cada cop que la visiten des de l'empresa o que la tenen com a pàgina d'inicio, cada dia que comencen a treballar, que fan un refrescat, és un mesur. Saps? Llavors, hi ha gent que a vegades hi ha planes o seccions de planes que no s'han visitat mai. Mai. És trist, sí, però convé partir de la realitat. Si sabem la realitat, després podem actuar. Val? Llavors, en el teu cas, doncs, bueno, s'hauria d'entendre totes aquestes coses. Ah, bueno, jo a través d'Instagram, quan penjo una història, un producte o la botiga des d'Instagram, doncs, clar, marques a l'enllaç de la web perquè entrin, llavors molta gent doncs, entra, mira... I llavors poso molt l'enllaç de... Però també estaria bé, per exemple, que sapiguessis quanta gent entra per Instagram i quanta gent que no. Llavors veus també una mica l'esforç que fas. Llavors dius, per exemple, dels que m'entren per Instagram, quants em compren, saps? Llavors, així també valores a vegades una mica els esforços de que fas, no? Que siguin una miqueta doncs, ben orientats, d'acord? ¿Vale? Això seria més aviat fent coses amb l'Analytics, d'acord? ¿Vale? Amb el Google Analytics, sí.
Bueno. No, jo estic venent molt a través de xarxes, però no que t'entrin directament de fora, sinó gent propera, saps? Sí. Gent que et compra per la web perquè et coneix i no viu en el teu poble, i viu tres pobles més cap allà i t'ho compra per la web, saps? Clar. Sí, sí. Però clar, la meva idea era vendre a nivell nacional, que tant en compri algú de Barcelona com en compri una de Madrid. Clar, això claríssim. Aquesta és la intenció. Necessites posicionament claríssimament per fer això. Vale. Bueno, seguim, vale? I amb silenci és tu el micro? Ah, com vulguis, va, sí. Sí. Però pots parlar quan vulguis, eh? Vale, seguim. Vale, aquí he posat allò del WooCommerce, que està bé, no passa res. El Joomla, ja ho he dit abans, jo soc superfan del Joomla, vale? Aparentment és molt semblant a WordPress, vale? Però té molts components molt potents i que de base el Joomla és un gestor de continguts amb cara i ulls, vale? Com us he dit abans, de manera nativa, sense afegir res més, et permet landings ocultes, menús complexes, moltíssimes històries, vale? Que està molt bé. Això ja... això és una tenda de Joomla, però tampoc, ja et dic, jo per fer una botiga aniré directament a PrestaShop, vale? Ah, mira, aquí hi ha els enllaços, vale? PrestaShop per mi és la botiga així fàcil, vale? Com hem dit abans, Magento és botiga de botigues, és molt més complicat gestionar-la, vale? Però és més a gran escala. Si, per exemple, l'Ajuntament d'un poble digués, mira, jo faré una tenda facilitant tot, llavors sí que tindria sentit que l'Ajuntament o un mercat fiqués un Magento en qual cada botigueta pot ficar les seves coses i permet compres conjuntes, vale? Després també la gestió és més complexa, eh? Però clar, si hi ha dues botigues que han de fer un enviament conjunt i cobrar de manera conjunta, ja afegeix que hi ha una entitat a sobre, sigui el mercat o sigui qui sigui, que ho ha de fer. Vale? I altres consideracions tècniques. Vale? Clar, jo ara vull fer una tenda online, com la Vanessa, l'Alejandra o l'altra gent que segur que tots vosaltres heu plantejat algun cop, i diu, bueno, quin cost inicial? És a dir, jo parlo amb un tio, i o un amic o un conegut, jo sempre agafaria professionals més aviat, sempre és més pràctic, però bueno, i dius, té un cost inicial, de, pues, no sé, em cobren 1.500 euros, dius, vale, pot semblar molt, poc, o el que sigui, és igual. Vale? Aquest cost inicial és inicial, hem de pensar en diverses coses. Nosaltres tenim una botiga, vale? Aquesta botiga té un cost de manteniment al mes, el que paguem un lloguer, el que paguem una electricitat, el que paguem no sé, teniu aire condicionat o no, o aigua o el que sigui, doncs aquest cost, quan nosaltres parlem de presència digital, té lògica que també tinguem un cost. És a dir, hi ha molta gent que diu, ostres, jo pago 1.000 euros de lloguer a la botiga al mes i després aquí, ostres, pagar 1.500 euros per un any per una tenda online que aparentment pot tenir molta més visibilitat, em sembla molt car. O un manteniment de 500 euros l'any em sembla molt car. A veure, hem de ser una mica realistes. O sigui, una web ben feta i una presència ben feta ens pot donar molta més visibilitat que una tenda física. Vale? Així de clar, hi ha coses que no ens pot donar igual, com pot ser la credibilitat o la part física de tocar. Vale? Però hi ha coses que sí que ens pot donar. Per tant, jo penso que val la pena ser una miqueta fer-ho bé. Que no vol dir ficar tots els ous de cop a la mateixa cistella. O sigui, com estic dient jo, començar a poc a poc, igual una web petita, provar aquí, provar allà, anar fent coses, i al final, però no tenir allò de dir, no vull invertir-hi, sinó invertir-hi en cap. ¿Vale? Però invertir en cap té molt sentit per mi. ¿Vale? Un exemple clar és l'Alejandra, m'encanta això. No? Prova, no em va, una altra cosa. És a dir, és anar provant històries i estic segur que en el seu punt d'afinament al final trobarà una opció que li vagi bé i a mi pagar 30, 50 o 100 euros al mes m'és igual mentre em generi una quantitat que cobreixi això. És així de fàcil. ¿Vale? Bueno, més enllà del cost inicial, hi ha una part que són imprevistos i una part que són previstos. ¿Vale? Previstos què vol dir? Hem de pensar que si tenim una plana web necessitarem una part prevista de, jo què sé, imagina que la template que fem servir, que seria la plantilla o el que sigui, comercial, ens val 80 euros l'any. El component de seguretat, 50. Això no és bla, bla, bla. Pues igual, 600 euros l'any, més un tio unes hores, 5 hores a l'any, pues per fer modificacions. Pues això són costos previstos addicionals que hem de tenir en compte i que mai podem tenir en compte que siguin zero. Perquè si ho són, directament estem fent alguna cosa malament. Així de clar.
Però després també hem de tenir en compte els imprevistos. ¿Vale? Tu imagina't que ara tenim una actualització que se m'ha xuscat amb la plantilla. Pues igual he de canviar-ho tot, he d'agafar un dissenyador que tal. Estaria bé que mantinguem un percentatge que no vol dir que l'haguem de gastar, però que el contemplem com a imprevistos. ¿Vale? Aquest és molt típic. ¿Vale? Hi ha un manteniment, que és el que havíem dit, que el fa o la Vanessa, que se'l fa ella mateixa, o el fa una altra, que és l'actualització del codi. O sigui, de quan en quan s'ha d'anar actualitzant el codi. Quan s'ha d'actualitzar? Jo recomano que mai sigui el dia següent de sortir l'actualització. Molts cops et diuen, ja està disponible l'actualització al 5.02, ¿vale? Doncs no, esperem una setmaneta. Normalment, quan hi ha una actualització, sobretot quan són actualitzacions així urgents, que totes són urgents, et diuen, ¿vale? O moltes, es fan molt de pressa i corrents. Moltes actualitzacions tenen una reactualització al cap d'un dia, ¿vale? Perquè vol dir, oi, hem patinat i ens va fallar això, em faltava això. Per tant, les actualitzacions no les faria jo al moment. Les aniria fent, però mai al moment. Sempre, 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 sempre fer una còpia de seguretat abans de l'actualització. Sempre, ¿vale? I si vols ser curós, després també una altra, ¿vale? Però sempre així podem tornar a un punt anterior, ¿vale? Una altra cosa que hem de tenir en compte, hem d'intentar buscar, des del meu punt de vista, una solució que ens permeti evolucionar el codi. O sigui, aquest codi, nosaltres ara hem posat una tenda, com ha fet la Vanessa, de roba i tal i qual, no? Però jo ara dic, ostres, ara m'agradaria posar una cosa diferent, vendre un producte diferent, afegir un canal de venda diferent, o posar les fotos d'Instagram directament aquí, és igual, a part bé el que vulguem, ¿vale? Però si fem servir una plataforma molt tancada, no podrem evolucionar el codi. ¿Vale? Hem pensat, hem de fer una web o una tenda online inicialment, perdona, s'està anant la cosa que dic, inicialment amb unes funcionalitats bàsiques. ¿Vale? Més endavant hem de tenir en compte que apareixeran noves funcionalitats, el manteniment que ja hem dit, i una bona opció, a vegades per això, és qui te l'ha fet, comprar-li un paquet d'hores anual. ¿Vale? Per què va bé? Per una banda, el que te l'ha fet se sent còmode i ja se sent identificat amb tu, perquè bueno, tenim una continuïtat més enllà de la web, i tu també, el venedor, bueno, el propietari de la botiga, té una tranquil·litat que sap que qualsevol cosa té una persona que pot contactar. Evidentment, si hi ha un programador, i ja no et dic si és un amic, que t'ha fet una web i al cap de 6 mesos tu el truques perquè t'ajudi gratuïtament, a l'altre et dirà que no. I després també, quan és un amic, la confiança fa una mica de fàstic, saps? Perquè a vegades un per l'altre no hi ha un... O sigui, a vegades penso que una combinació professional és més difícil, és més bona que una d'amics, ¿vale? També heu de tenir en compte les llicències. Les llicències és el que deia abans de les plantilles, però també pot ser, per exemple, de mètodes de pagament, de plugins que fem servir concrets, ¿vale? O llicències de... Pot ser també el manteniment del hosting, també pot ser el domini, ¿no? Tot això té un tipus de cost. La seguretat també l'hem de tenir en compte. ¿Vale? Aquí entrarem perquè la seguretat, ja he dit abans que farà un seminari de seguretat, però no és crec que no és exactament la seguretat que jo estic parlant ara, però bueno, perquè penso que el curs va més de protecció de dades o de seguretat, va més de seguretat online de frau, de certificats, i jo parlo més de la meva protecció de dades quan tu publiques una web. Que ara veurem, són 3 línies, fàcil, eh? Però són 3 línies. Que és, bàsicament, són la gestió de les dades personals. ¿Vale? I després, per últim, teniu en compte la vida del codi o del gestor de continguts, que és finita. És a dir, la web que jo faci, o el gestor, l'e-commerce que jo faci, he de pensar que em durarà 2 o 3 anys. Que me'n dura més? Fantàstic. Que el puc estirar més? Fantàstic. Però hem de pensar que no durarà més. Perquè a vegades, ni que sigui a nivell estètic, si tu mires webs, hi ha webs que són superretros, superretros, ¿vale? I que ja el codi està desactualitzat, s'han de fer... Llavors, normalment una web té un temps limitat de 3-5 anys, ¿vale? Hi ha webs que poden durar 10 anys, jo tinc alguna que fa 10 anys, però tu la veus i dius, bueno, ni és ni responsive, el mòbil es veu fatal, a la web es veu ja super antiga, no hi ha cap moviment, no hi pots ficar actualitzacions noves. Clar, hi ha gent que diu, no, jo tinc això i amb això em vull quedar. Bueno, endavant, tens tot el dret del món. Però jo penso que la idea és tenir aquest tipus de renovació, ¿vale? Que a vegades no s'ha de forçar. Mentre es vagi bé, es va aguantant. Però tenir-ho al cap, tenir-ho al cap, d'acord? Qüestions de seguretat sobre el hardware, ¿vale? Que és
El hardware em refereixo al hosting, quan tindràs allotjada a la web. ¿Vale? En el cas de Shopify, per exemple, està guai perquè això no te n'has d'ocupar. ¿Vale? En el cas del PrestaShop, si el tens al núvol, tampoc t'has d'ocupar. ¿Vale? Però si no, però està bé que ho pregunteu per tenir-ho clar. ¿Vale? Llavors, en el cas del comerç electrònic i de seguretat en el hardware, seria recomanable, bueno, primera, que tinguem un servidor que tingui un hosting escalable. Què vol dir això? Us torno a imaginar que tu compres un que té 5 gigas, ¿vale? Doncs, bueno, igual tu vas ficant fotos, documents, vídeos i tal, va pujant. Doncs, bueno, que sigui escalable, que no et diguin no, vull un més gran, o vull un més ràpid, o vull un que permeti més connexions. Ah, no se puede. No me fastidis. Hi ha casos que això és així. Ah, t'has de canviar de plan, has de fer una migració, bla, bla, bla. Doncs, bueno, que sigui escalable és l'ideal. Compartit és... L'ideal seria que fos teu, però si fos teu és caríssim. Per tant, és molt difícil que pugueu-lo fer, ¿vale? Doncs normalment serà compartit. SSL és el del certificat, ¿vale? El certificat de dalt que et surt al camp de web. No pot ser una web sense camp de web, que pot ser. Tots han de tenir un certificat. I el certificat hi ha de pagament, però també hi ha de gratuïts, ¿vale? Però és bàsic, és bàsic. O sigui, és que hi ha navegadors que si no el tens ja no pots accedir, ¿vale? Backups integrats, ¿vale? Bueno, hi ha hostings, per exemple, hi ha un hosting que es diu Web Empresa, que jo soc molt fan, que a banda de donar un allotjament, ells et fan un backup integrat cada dia. Bueno, doncs, ostres, està molt bé, la veritat. Tot s'ha de dir. Que no vol dir que després no faci els meus backups, ¿vale? Però tu saps que ells em fan un cada dia. Uau, això és una... Ha de ser un preu mort, eh? Després, servei d'atenció al client. De hosting hi ha molt pocs que tinguin servei d'atenció al client telefònic. Ai, telefònic. Sí, telefònic, volia dir. Molts són per tickets online. Bueno, mentre contestin no passa res. ¿Vale? Jo conec que la web empresa està molt bé, a la tu hosting també està molt bé, hi ha diversos. ¿Vale? Seguim. El manteniment, de seguretat. Clar, el manteniment de seguretat i hardware també hem de fer el... Jo tinc web empresa, Vanessa, molt bé. No, ja, el web empresa està molt bé, perquè a més té una capa de seguretat que és molt guai. En el cas de si no ets una professional mantenir una web, és molt recomanable. Fantàstic. Ja veuràs que estaràs molt content amb ells. De res, no? Si ho has decidit tu bé. Vale? El manteniment del tècnic diari. Vale? Aquí és el... Com he dit a la Vanessa, aquí s'ha d'actualitzar. Vale? S'ha d'actualitzar tant l'estoc com les compres com el manteniment tècnic, que vol dir el codi. Vale? De manera mensual i de manera anual. És a dir, jo què vull dir mensual i anual? Jo el que faig, per exemple, amb còpies, sobretot quan tinc tendes online, quan tenim una tenda online, suposem que funciona. ¿Vale? Si una tenda online funciona, tenim transaccions cada dia. ¿Vale? Llavors, normalment hi ha el codi, que és fixa, que és la foto o el que sigui. Suposem que tinguem un estoc infinit. ¿Vale? Per dir alguna cosa, encara podríem complicar-ho més. ¿Vale? Si suposem que tenim un estoc infinit, doncs clar, cada cop fan transaccions. Aquestes transaccions van a la base de dades. ¿Vale? Per tant, hem de fer una còpia de seguretat de tota la web? No, el que ens interessa és la base de dades. Si no afegim productes ni afegim contingut aquí, és la base de dades. Llavors, per exemple, per mi, unes còpies de seguretat correctes, que aquí és el punt d'aquí que dic freqüència i base de dades, seria, per exemple, fer una còpia de seguretat de la web cada setmana, complerta, ¿vale? I, per exemple, de la base de dades, que és molt més petita, cada dia. Llavors, si volem, a l'últim mes de la base de dades, o inclús de l'altre, una bona política seria, ens guardem, per exemple, del codi de tota la web, a l'últim mes fem diumenge, cada diumenge, ¿vale? I ens guardem l'últim mes, els 4 diumenges, ¿vale? I després, de més antic, ens guardem un al mes. ¿Vale? Seria, man, això estaria bé. I després, si voleu, us dic llocs per guardar-ho. Això a la tercera sessió ho veurem. ¿Vale? Que és a l'Amazon Web Services, al Glacier, que és baratíssim. ¿Vale? I després, les bases de dades, per exemple, podem fer una cada dia de l'últim mes. I després d'aquestes, guardem, si volem, una a la setmana, per dir alguna cosa. Això seria una freqüència pues, que està bé. ¿Vale? Per això ho hem de pensar, perquè les compres és important, inclús una cada dia a l'últim mes, perquè molts cops les compres, clar, et van canviant a l'estat, saps? Llavors és molt important saber quin dia van fer alguna cosa, val? Perquè tot i que estigui al lloc, quan fem una còpia de seguretat, en el fons és fer una foto, saps? Llavors, si no tenim molt ben fet, hi ha coses que es poden sobrescriure i no sabem ben bé el tempo que es va canviar, vale? Bueno, l'actualització és del software, del core. El core vol dir el WordPress en si, el Joomla en si, el PrestaShop en si, ¿vale? Salvo que no estigui al núvol.
externalitzat el manteniment. Els plugins que fem servir també s'han d'actualitzar, les templates també s'han d'actualitzar. Els backups, ja he parlat de la freqüència de backups, de la base de dades que s'ha de copiar, el codi i la localització. La localització, així. És important que si nosaltres venem a Espanya, per exemple, el hosting, el servidor estigui a Espanya. ¿Vale? Si venem a Itàlia, estigui a Itàlia. Clar, això a vegades és inviable. No? És a dir, per exemple, què diu el posicionament ideal? Et diria, si jo tinc una tenda online que està en italià, en castellà i en francès, i venga, França, Itàlia, França i Espanya. ¿Vale? El que et diu el posicionament ideal seria, jo he de tenir tres hostings diferents, que el domini francès m'apunti al hosting francès, i aquí tinc la web en francès, aquí en Itàlia amb el hosting italià i el domini italià, i aquí l'espanyol. Què passa? Ostres, això és inmantenible. Pago tres manteniments, tres webs, tres hostings, tres actualitzacions. No mola. ¿Vale? Per tant, quan mirem el SEO, veurem que hi ha coses que es contradiuen. És a dir, també et diuen que com una web més plana es té, figura que té més contingut, també posiciona millor. ¿Vale? És a dir, hem de fer una miqueta el sentit comú. ¿Vale? Però la localització és això, en posicionament, però després també és en backups. Hi ha molta gent que, per exemple, té a l'ordinador de casa seva, té les fotos seves i té un disc dur extern connectat a aquest ordinador. Diu, no, és que és una còpia de seguretat de les fotos. A veure, a veure, a veure. Si se't crema això, se't crema tot, ho perds tot. Ho perds tot. Amb això què vull dir? Que, per exemple, si nosaltres tenim en el hosting una còpia de seguretat, com web empresa que ens fa còpies de seguretat de manera fantàstica, no estaria malament que nosaltres, de manera deslocalitzada, tinguem una còpia de seguretat separada. ¿Vale? O en un altre lloc, o en un altre núvol, o en una altra història. És a dir, per què? Pues perquè si se'ns crema, ens roba, o hi ha un problema aquí, doncs no ho arrastri. El mateix exemple que et faig jo, de que a casa tenim les fotos de la família a l'ordinador i el disc dur que està a mig metre o a un metre, doncs, bueno, és un exemple. ¿Vale? Després, si tenim un problema, pot ser que ho afecti tot. Pot ser. ¿Vale? Dues costums de manteniment i seguretat. Vale. És molt important, o sigui, vale, estic parlant de còpies de seguretat, vale? De les localitzades, de les que fa web empresa que són molt guais i tota aquesta història. Vale? És important que algun dia practiquem com restaurar. Vale? Per què? Perquè està molt bé tenir còpies de seguretat. És fantàstic, és obligatori, quasi diria. Però a vegades, i només a vegades, no funcionen. No funcionen. I si no funcionen, merda. És a dir, tot el que hem fet s'ha anat al garete, no sé com es diu en català, en orris. Clar, hem d'intentar-ho a vegades provar-ho. És a dir, ni que sigui a casa, amb l'ordinador, fem un hosting local o amb un domini temporal, és igual. Però està bé a vegades comprovar que la restauració va bé. Què passa? Quan tenim un atac o tenim un desastre, que se li diu un desastre general, no? En aquell moment el temps d'actuació és essencial. Si en aquest moment he de trucar al tio, amb un tècnic, que et digui d'on estan les còpies de seguretat, mirar si estan bé, com estan, i on s'han de restaurar, ostres, doncs tenir això preparat és important. Perquè si no ho tens ben preparat o ho tens malament, passa el que passa. És un nivell molt diferent, però ja sabeu que la UAB, per exemple, va ser atacada, doncs va estar 6 mesos per recuperar, no, recuperar no, per posar al dia tot, és a dir, no moltes coses que ha perdut. Però, per exemple, el SAF, que és el Servei d'Activitat Física, és el gimnàs de la UAB, 5 mesos després, anàvem amb boli i paper encara. És molt fort, això. Tu anaves allà, és que sempre comento que és molt heavy, tu anaves allà i dius, el teu DNI, pots dir el teu, però no podíem comprovar. Jo arribo allà i dic, 34-112-125. Lletra H. És que a més m'invento la lletra. No podíem ni comprovar que la lletra fos correcta amb el número, ni que el tio fos soci. Era barra libre. Clar, el cost d'aquell atac va ser brutal. Jo no dic que es pogués evitar perquè era un atac molt fort. ¿Vale? Però amb vosaltres, la web, simplement saber restaurar la web és important que ho sapigueu fer. ¿Vale? Llavors, clar, aquí és el que dic al segon punt. I que també va amb el d'actualitzar els productes, no? Tot i que és molt tentador automatitzar, no tot es pot o no tot s'ha d'automatitzar. ¿Vale? És a dir, jo ara vull que em facin un script que amb aquest Excel m'actualitzi tots els productes, bla, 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 bla. Hem de mirar-ho, hem de mirar-ho. És a dir, automatitzar és guai. Automatitzar-ho tot et pot fer dependent d'un automatisme que després no sàpigues canviar. ¿Vale? És a dir, simplement que no ens flipem amb automatitzar les coses. ¿Vale?
Seguim. Això, el que dèiem abans de la seguretat del compliment de dades. ¿Vale? Els aspectes generals que hem de tenir és el llit de protecció de dades. ¿Vale? I aquí hi ha tres nivells, per entendre'ns. ¿Vale? Seria la plana web que no té res. Una plana web que no ven productes ni demana dades. ¿Vale? Una plana web que no ven res, a poc que tingui ni que sigui el Google Analytics, que penso que és obligatori, i hem de complir la presència digital bàsica, que és la política de cookies, ¿vale? Que és el text aquest, que és accepto la política de cookies, ¿vale? Que se'n recullen les cookies, pues, les cookies serveixen pues, per mantenir... Perdona un moment. M'està tocant, però sí. La política de cookies és... Els cookies són galetes, que diuen, ¿vale? Que et mantenen, per exemple, l'IP, l'idioma que has seleccionat, quines planes has visitat al Google Analytics, no? Et connecta aquestes coses. Si tu, per exemple, canvies d'idioma de la web, doncs te la pugui mantenir per un altre dia, no? I doncs, aquest és el típic avís de cookies doncs, que s'ha de posar. Mantenim les cookies, com eliminar les cookies, si les accepto, tal, tal, tal. Aquest text, a la límit, el podríem copiar d'algun lloc que veiem que està bé. Jo no ho recomano, però es podria fer perquè, mentre estigui ben ficat, tampoc és res de l'altre món. Sí que hauríem de dir quines cookies exactament fem servir i tal, però bueno, no és tampoc tan crític com la resta, ¿vale? Tot i que jo recomano fer-ho bé, eh? A fer un professional. Ara, després hi ha un segon nivell, que és quan recollim dades, encara que demanem el telèfon de l'altre. O sigui, si hi ha una sola casella que demanem el nom, telèfon, mail, o una de les coses, o newsletter, o el que sigui, només una sola cosa, ja no dic si en demanem diverses, s'ha de posar un avís legal informant de l'ús d'aquestes dades, de què farem amb elles, qui podrà accedir, durant quant temps i com es poden rectificar. ¿Vale? Això és el que diem l'avís legal o la política de gestió de dades. ¿Vale? I això sí que és molt important, penso jo, que no la copiem d'un altre, sinó que ens ho facin bé. Perquè aquí sí que podem tenir problemes, perquè a vegades hi ha moltes especificitats. ¿Vale? I després hi ha un tercer nivell, que no és el que veieu aquí a la pantalla, que és quan demanem dades de caràcter personal. És a dir, per exemple, un currículum o unes dades mèdiques. Llavors aquí a l'avís legal ja és la bomba. ¿Vale? En aquest cas no hi entrarem, ¿vale? Perquè probablement no demanareu mai un currículum ni demanareu el sexe de la persona que és l'altra, per exemple. ¿Vale? Ni demanareu una radiografia. Però sapigueu que allò és un tercer nivell més important. ¿Vale? Que ja ni se t'acudeixi a la vida copiar res. Vull dir, aquí ha de ser molt ben fet. ¿Vale? Ara bé, quan fem venda online, en l'avís legal s'hi ha d'afegir un extra, que és la garantia, el temps de desistiment, com es pot tornar el producte, com es pot comprar... O sigui, és a dir, tot el que pertany a al producte, a la venda i al procés, ha d'estar detallat allà. ¿Vale? En realitat, tant l'avís legal com el de la venda online ho podríem fer nosaltres mateixos si fóssim supercurosos. ¿Vale? És a dir, tu has de pensar, així com he dit, el del recolliment de dades, que hem de dir qui, com, donant i per què, i no cedir i com rectificar, això, si ho detallíssim molt, seria completament vàlid. No necessitarem contractar ningú. ¿Vale? La venda online, el mateix. Si ho detallíssim tot perfectament, tampoc caldria. Ara, jo penso que a vegades val la pena contractar algú. ¿Vale? Per què? Pues perquè a vegades hi ha coses que ens podem deixar. ¿Vale? I és important perquè, ostres, perquè una fallo tonto, si ho tenim malament, no ens caurà el pèl, perquè ho tenim malament. O sigui, ens caurà el pèl si no ho tenim. Si ho tenim i s'ha d'arreglar coses, doncs no ens pot caure el pèl, però ens poden ficar multes. ¿Vale? I jo penso que val la pena. I després, aquí hi ha un altre punt molt important. És, encara que jo contracti algú, o la còpia d'un amic, o el tio que m'ha fet la web, ¿vale? el tècnic o el que sigui, l'empresa aquesta, el responsable ets tu, i només tu. És a dir, jo et puc donar el text. Me passes el text, te l'adapto bé, t'ho fico tot. ¿Vale? Però el responsable és el propietari de la botiga, no el del hosting. ¿Vale? Per tant, és important que ho feu bé. Hi ha una història ara que es diu... Aquest d'aquí, crec. Hi ha una cosa que és el low cost i l'OPD. Hi ha empreses... No sé si és aquesta. No.
Crec que és aquesta. Aquesta està força bé. Si us fixeu, per exemple... Vale, veus? Perdoneu, eh? Per 150 euros o per una quantitat baixa, t'ho fan. Evidentment, si tu fiques més coses, pues et pujan una mica. Però bueno, són preus molt assumibles i jo em quedo més tranquil, vale? Jo no tinc comissió de cap, eh? Vull dir, aquesta jo crec que està bé i, bueno, vale? Segurament podeu trobar d'altres. Però agafar algun professional que t'ho faci, jo penso que no estaria mal, vale? La història. Més que ara perquè, ostres, és qüestió una mica de temes legals. I això sí que és un cop a l'any o un cop al... cada X anys, saps? Vull dir, no passa res i no val la pena tenir-ho malament, vale? I et quedes més tranquil, vale? I aquí sí, per exemple, tinguessis algun tipus de problemes, home, és molt més clar que t'has preocupat, has contractat i has agafat professionals del tema, vale? Logística, bueno, aquí sí que no entraré perquè sabreu més vosaltres que jo, vale? Però simplement és una cosa que has de tenir en compte la logística, vale? Tant el paquetatge com l'enviació, com l'enviament, la distribució, vale? Això, si tu ho fas a Amazon, se n'ocupen, però fer-ho tu doncs, té uns costos, vale? I és una cosa que has de tenir en compte. Per això, per mi, les solucions és, bueno, missatgeria, dropshipping és la que havíem dit abans, però la que jo intentaria fer sempre, sempre, sempre que es pugui, és el click and collect, vale? Click and collect, què vol dir? Que és tan comprat per internet, tan pagat, ja sigui per Bizum, com per transferència, per el que tu vulguis, però ho venen a buscar a la botiga, vale? Amb això, és... està molt guai perquè és la barreja de lo modern i de l'antic. És a dir, està molt guai perquè mantenim el cara a cara, coneixen la botiga, poden veure altres productes, pots parlar, hi ha la part de contacte, que és el petit comerç, que és el punt més fort que té, que s'ha aconsellat, el tracte, vale? Però té l'avantatge... O sigui, a mi anar a una botiga, si jo soc de Martorell i he d'anar a Perpinyà, doncs no, vale? Però a mi anar a una botiga, si està en un radi normal i no perdo 10.000 hores, que vaig i ho recullo, hòstia, a mi no em molesta l'accés, però a mi tenia la possibilitat. Una altra cosa és que dic, ostres, he d'anar allà, igual no hi ha gent, m'estic mirant altres coses, m'atenen o puc aconseguir altres consells. Perfecte. Doncs això és una possibilitat que amb el click and collect podeu tenir, vale? Però heu de tenir en compte que la gent que vol click and collect és no fer cues. És a dir, d'alguna manera jo vaig allà, jo tinc, aquest és el codi, pim-pam, i te l'endús, vale? El click and collect jo penso que és una cosa que a poc que puguem, jo la intentaria fer sempre que pugui, vale? Té les grans avantatges dels dos sistemes, vale? De tota manera, per mi el click and collect aquest, a vegades hi ha gent que no té sentit de tu fas i que et facin fer la mateixa cua en un lloc que hi hagi molta cua. Saps què vull dir? No, sembla que la gràcia és fer-ho així, val? És com la gent que va encarregar coses i després fa la mateixa cua perquè no ha encarregat res, al final... No sé si té molt sentit, salvo que siguin pollastres a les que s'acaben, d'acord? Bé, sistemes de pagament, d'acord? Sistemes de pagament hi ha molts. La majoria que té? La majoria que té? Té un banc, digue-li Banc de Sabadell, BBV, o A, o qualsevol altre, la caixa xunga, però també la caixa. I llavors, bé, aquests comptes normalment et donen un TPV, TPV virtual, un TPV virtual que té un cost X, vale? Que pot ser cost fixe, comissions o el que sigui, no? Bueno, quan tinguem a la plana web, hem de veure que la nostra plana web sigui integrable amb el TPV que tingui, vale? Si no ho és, si s'ha d'adaptar o s'ha de comprar un plugin o s'ha de fer, vale? Això és important, vale? Perquè si nosaltres, per exemple, tenim un TPV virtual del BBVA i nosaltres anem a Shopify, ara m'ho invento, eh? No serà cert. Anem a Shopify i Shopify no es pot integrar amb un Red 6 o amb un del BBVA o el que sigui, dius, ostres, però es podrà, no he de pagar més. Clar, la gràcia és que sigui integrable, no haver de canviar tot el sistema que ja tinc, d'acord? Però hi ha opcions, eh? Després, quan fiquem a la web, hem de mirar els impostos del producte, depèn del país, depèn de la regió, si és Canàries o no, d'acord? I això, a l'hora de facturació, tenim una mica en compte com ho integrarem, d'acord? Això són coses que hem de tenir en compte, només. Ara, els sistemes de pagament, que dèiem, bueno, hi ha els típics que ofereix el banc que ja estem, que normalment no són ideals, és a dir, s'aprofiten una mica que tu ja ets el client, una mica com Telefònica, com Movistar, com Orange, com tots, o sigui, normalment quan un és client ja no el tracten especialment bé, d'acord? I després hi ha opcions externes, és a dir, ja, per exemple, pots pagar per Bizum, d'acord?
pots pagar per Twip. Twip ja ha desaparegut. Twip és el que tenia l'ING, però l'ING ja ha passat a Bizum. I després hi ha TPVs que són externs, que per mi estan superguais, perquè tu agafes una plataforma d'aquestes dues, per exemple, Izettle o Samap, ¿vale? I tu, Samap, per exemple, bueno, les dues són molt similars, les mirarem, eh? Llavors, tu agafes allà, configures un número de compte, que pot ser de la Caixa, BBV, de l'ING, el que vulguis, de la Caixa, ¿vale? Llavors tu ho fas amb, aquesta, amb el Samap, i el Samap et dona un mini TPV, llavors fas els comptes amb això. Clar, això està molt guai perquè no depens d'un banc en concret. Si demà jo vull fer servir el Samap aquest, canvio de banc, pam, ja està, segueix funcionant igual. I les comissions i les despeses són molt millors. I a més, si vosaltres feu algun cop, no sé, ai, però aquí hi ha una pregunta. Samap genial, ole. Sí, sí, veus? Anava a dir. M'agrada que ho diguis perquè estic supercontent jo també. Si algun dia feu alguna fira, aneu a un festival, aneu a qualsevol lloc extern, és, mira, si no t'importa, d'aquí un minut ens fas un resum, d'acord? ¿Vale? Doncs, bueno, està pensat per la web. A més, si algun dia aneu amb fires, aneu amb algun lloc que us moveu, si ara, per exemple, la wifi de la tenda no us funciona, això amb el Bluetooth del mòbil us va de conya. És petit, és portable i és moníssim, a més, d'acord? ¿Vale? Llavors, la diferència del Samap i el Izettle són aquests dos. Però... són molt similars, ¿vale? Els dos, si us fixeu, són aparatets molt petitets, pot anar directament al mòbil, hi ha moltes històries, veus tot el que venen. Aquest és l'Izettle i aquest és el Samap. No sé per què em fa. Lloc francès. Veus? És el mateix. Hi ha aparatets que són carregables. Aquí està el carregador. Perdona. Vale. Veus? L'aparato més petit és superbarat. Són 39 euros un cop. I després les comissions són molt baixes. Després pots ficar més macos, més grans, amb impressora, tens la solució aquesta, tens mil històries. Jo, el Samap, el Setter i el Samap són iguals. La diferència que té el Samap, que té un gran avantatge per vosaltres, penso jo, és enlaces de pago. Enlaces de pago, què és? Bueno, la targeta de regalo no ho havia vist, però també és genial, això és nou, crec. Enlaces de pago, què vol dir? Tu fas un, a través de l'aplicació, jo dic... Ara ha vengut, com deia l'Alejandra, una, dos o tres peces i li dic, mira tu, m'has de pagar 100 euros, ¿vale? Doncs em pots fer un Bizum o t'envio un enllaç de pagament que és com un TPV on ella em paga amb targeta de crèdit. Fantàstic. Escolta, Vanessa, ens pots fer... Ens pots fer, si vols, la teva opinió és que trobo que és interessant aquest tema perquè trobo que és fantàstic el Samap. Hola. Digues, digues. Bueno, mira, jo sí, jo vaig començar amb lo de la botiga online a principi d'any, porto molt poc temps, però ara a l'estiu, com que jo visc en un lloc de costa, es fan molts de màrquets, ¿vale? Llavors, bueno, a través d'una noia també que fa màrquets, em va dir que comprés el Samacap aquest, vaig comprar l'aparell més senzill, estava d'oferta per 19, no arribava ni a 20 euros, ara veig que aquí la web està per 39. Sí, no té la gestió. Van sortir ofertes. No té la gestió de... No porta el carregador en base, però és igual perquè gasta poquíssim. Us dic que fa mig any que el tinc i no l'he carregat. Ve amb un carregador com de mòbil i si vols comprar alguna cosa més avançat, doncs hi ha el que té base, hi ha el que surt al paper, però no fa falta. L'aparell és superpetit, el pots posar a qualsevol bosseta, el faig servir pel màrquet. La gent queda al·lucinada quan ho veu perquè diu, ostres, això què és? Clar, estan acostumats al típic TPV del BBV, que són supergrans. I reps els cèntims molt ràpid, els pots rebre a través d'una targeta, que pots tenir una targeta com una... t'ingressen els cèntims en allà i si tu dius demà vull anar al banc o vull pagar amb targeta, tens o pots posar disponibilitat a la teva compte, a la compte que tu gestionar quan t'has donat d'alta. A part, tens una aplicació molt guai des del mòbil, que pots mirar totes les ventes que portes, quan les tens dipositades, el tant per cent que es queden és poquíssim. És molt millor que el banc tradicional, oi que sí?
Eh? És millor que el del banc tradicional, no? Sí, sí. El que passa que, clar, amb la web tinc posat a l'Stripe, que es queda algú més, però a part triga una setmana. O sigui, jo faig la venda avui i em triga 7 dies a tenir-ho dipositat. Amb aquest, amb el market, ja et dic que en 48 hores ho tens i si ho vols amb targeta ho tens ISO facto. Si ho vols rebre la targeta en vez de la compte, ho reps al moment. Vull dir, està superbé. El que passa que amb la web no pots posar aquesta... No puc posar el d'això, llavors has de fer o Stripe i tinc l'Stripe, però clar, no té res a veure. No, no, l'Stripe, mira, fas bé de dir-ho, l'Stripe seria l'equivalent del PayPal. O sigui, el PayPal, i de fet l'Stripe va sortir perquè el PayPal està molt bé, però el PayPal està orientat pel mercat americà. Llavors, les comissions pel mercat europeu són altíssimes, d'acord? ¿Vale? Sí. Bueno, per això van fer l'Stripe. Bueno, jo quan vaig configurar el d'això, em faltava el mètode de pagament i vaig estar mirant i vaig posar l'Stripe. Però llavors, arrel d'aquest estiu de fer markets, necessitava, a més em va molt bé, perquè a vegades faig venda a domicili i porto la prenda a domicili de la clienta, vaig amb el meu aparatet, que és superpetit, ah. I si ella no té metàl·lic o hi ha gent que no fa servir Bizum, que em trobo alguna persona que no té Bizum, hòstia, puc pagar amb targeta i gent que ve a casa a buscar-me roba, hòstia, Vani, que no porto efectiu i tal, et puc pagar en targeta i engego l'aparell, es vincula amb el Bluetooth del moment i o pots posar la targeta per una ranura que hi ha o la pots passar per sobre i va superbé. I amb un rellotge també ho pots fer o amb el mòbil, vull dir, és igual que un TPV, però de la casa aquesta, la veritat que estic supercontenta. Val molt la pena que el tingueu tots, la veritat és que és molt pràctic. I a més, la diferència que dius tu del Bizum és que jo crec que aquest és molt més professional. O sigui, el Bizum al final t'entra un pagament d'X diners, no? Després tu has de posar quina compra és, quin producte és. Clar, aquí ja ho tens tot molt millor, ¿vale? Tens un seguiment més professional. ¿Vale? Jo aquest estiu he fet un market de 3 setmanes seguides a Pineda Mar, que no sé si l'heu sentit mai, que es diuen els arts d'estiu, i allà la majoria de gent en comprava en targeta perquè era gent de fora, i la cosa del paper, no porta paper, que és el més econòmic, però quan tu els hi fas la compra, els hi demanes el número de mòbil i al moment els hi arriba un SMS amb un enllaç que l'obren i els hi surt allà la factura i la gent queda al·lucinada. No, està molt si bé. No volen còpia, et diuen, no, és igual, no fa falta que m'ho posis. Llavors ja no poses res de mòbil i no els hi arriba res. Però la veritat que és fantàstic, jo ho aconsello a tothom. Molt bé. No, no, jo també, però no amb tanta fusibilitat com tu, fantàstic. Sí, sí, no, no. És que trobo que és fantàstic. La veritat és que trobo molt bé. I si tu et mires lo dels enlaces de pago, ¿vale? veuràs que va molt bé. Lo de la tenda en línia encara no m'ho he mirat, ¿vale? Perquè és com per ficar una tenda, però clar, aquí sí que penso que ja no sé jo, saps? Perquè el que et vol és agafar una mica la teva palana web, ¿vale? Sí, però, aquí, bueno, no, aquí no m'ho he mirat jo. No, però mira't lo dels enlaces de pago, ¿vale? Enlaces de pago està molt bé, està molt bé, saps? Perquè és, si tu, per exemple, en aquest cas, si jo et vull comprar una cosa a tu, ¿vale? I no t'ho compro a través de la plana web, perquè imagina que tu i jo hem quedat a un preu per 3 vestits, o el que sigui, ¿vale? Doncs una manera de passar-me és com dir-me, per exemple, un preu, tu imagina que la web, aquests 3 vestits, valguessin 90 euros, ¿vale? Per dir alguna cosa, jo hem quedat tu i jo, doncs, que com que em compro 3, m'ho fas a 80, no? Per dir alguna cosa. Clar, l'única solució, o no, estic dient un exemple tonto, igual. Però dic, jo hauria d'anar a la tenda i tu em cobraries 80 o et faria un Bizum de 80, doncs una opció és jo rebo un enllaç de pagament i jo puc pagar 80 euros aquell... Sí, m'ho vaig fer de prova amb mi al principi, quan el vaig comprar, me'l vaig fer de prova amb mi. Vale, pues està bé, és una cosa més, un afegit. Vale, però bueno, que realment val molt la pena. Els dos, eh? Però jo aquest, el SEMAP, té l'enlaces de pago, que aquest no el té. Simplement, vale? Ja està, no hi ha més. Vale, seguim. Vale, rebre pagaments. Com tu t'has avançat perfectament, tenim el que no siguin els TPVs tradicionals, que quan tu vas a un banc li diuen TPV a la màquina que tens tu, i quan tu demanes que vols vendre online, és el TPV virtual, que és TPV-V, ¿vale? Dos V-baixes. ¿Vale? Si volem sortir d'aquests dels bancs, tenim el PayPal o l'Stripe, i com ha dit bé la Vanessa, l'Stripe és més recomanable a Europa, ¿vale? Bàsicament per tema comissions. ¿Vale? L'avantatge que té és una miqueta la mateixa que el SEMAP i l'IZ, en el sentit de que són independents de les entitats bancàries. És a dir, si jo demà vull canviar de banc, això puc mantenir. Simplement senyalo a un compte bancari o una targeta, com ha dit ella, i m'ho anirà allà. ¿Vale? I a sobre, normalment,
tant Stripe com SumUp com tots aquests, molts cops tenen integracions directes amb sistemes de comptabilitat. Aquí, evidentment, hauríem de mirar el de cadascú, ¿vale? Però hi ha coses. ¿Vale? Sí, Stripe també té una web, et diu tot, eh? Clar, no, però a vegades si tu fas servir, jo què sé, que es diu A3, no? O un d'aquests de comptabilitat mensual o anual pel gestor, doncs a vegades tenen integració i pam, et volquen tots els productes que has vengut amb l'IVA i tot, saps? Això ja hem de veure més entrar en detall. Però com que són digitals, estan pensats per això. Vale? Bueno, ara ja arribem al final una miqueta. Així a nivell de resum, vale? Idees clau, no sé per què he posat 10, perquè crec que no sumen 10. Vale? Però, no me'n recordo perquè són uns números que estan mal ficats. Vale? Una, és l'evolució. Vale? Hem de tenir en compte, sense haver de fer una gran despesa, vale? Que la botiga online, o el que fem, la solució que triem, permeti evolucionar, afegir noves ganes de producte, característiques, funcionalitats, etc. Vale? Migració. En qualsevol moment ens pot interessar canviar la plataforma, de sistema, de mètode de pagament. Vale? És interessant que pensem que sigui el prou estàndard com perquè puguem migrar quan vulguem. Vale? Al mateix nivell, hem de pensar que hem de preveure que, ojalà, com dic, afortunadament tinguem molts nous clients, doncs que puguem fer un escalat a nivell d'espai, a nivell de velocitat, a nivell de connectivitat, a nivell de característiques, vale? Vull dir, hem d'intentar no agafar una cosa encursetada, tant a nivell de codi per la migració com a nivell de hardware per l'escalat, vale? La interacció amb apps, si tenim una cosa que sigui prou estàndard, tu ara imagina que jo tinc, com la Vanessa té, la plana web amb WooCommerce, vale? Amb un WordPress, vale? És genial. Segurament hi ha coses millors, no tal, però què passa? És estàndard i és obert. Això està molt guai, perquè tu ara imagina't que igual aquí on el poble on ha anat, aquí la fira de Pineda que ha dit que va 3 setmanes, tu ara imagina't que l'Ajuntament d'allà o l'entitat de la Generalitat diu, mira, farem una aplicació de mòbil perquè la gent pugui comprar productes de tots els comerços. La plataforma d'integració és bla, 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 alloro. Jo tinc la meva base de dades amb els meus productes fetes amb un codi estàndard, aquí està, llegeix-me d'aquí. Doncs hi ha moltes apps que podrien llegir de manera automàtica. Llavors, la tenda de la Vanessa, jo faria pim, pam, estaria allà i no he de fer res. Per què? Doncs perquè la integració amb una aplicació mòbil, com que és oberta, doncs necessito, és evident que un especialista haurà de fer la integració, però si és obert i és fàcil i és estàndard, serà automàtic. Vale? Això és una cosa que hem de tenir en compte, que el rotllo obert i estàndard ens pot portar més avantatges que inconvenients. Vale? Però aquests números se'm repeteixen, però... clients, productes i compres. Vale? Hem de pensar sempre amb els nostres clients, fer-los fàcils amb ells. Vale? Hem de posar els productes que venguin. O sigui, no cal posar-ho tot. Vale? I hem de facilitar el sistema de compres. No cal que la tenda online sigui el nostre cap, un e-commerce, selecciono producte, festa i comprar. No. Com feia l'Alejandra perfectament, com pot ser altra gent, hem de buscar creativitat. Vale? Ara us ensenyaré una última cosa, no? de creativitat de l'hora de vendre. No? Hem de buscar, igual, ficar un codi QR de l'Instagram, que amb Instagram ens paguin amb Bizum, que aquí pot veure el producte amb l'Instagram, el contacte pel WhatsApp Business. Saps què vull dir o no? Sí que crec que ha d'haver una plana darrere, web, una adreça web, que sigui el nom de la botiga, vale? O el nom de l'Alejandra Forga, perquè ell és el producte, diguéssim. Vale? Però... Hem de ser una mica creatius. Vale? Hem de pensar des de l'inici. Vale? Un bon disseny del projecte, de les funcionalitats, és molt bo. O sigui, és a dir, un mal exemple es paga molt car. Com us deia abans, aquella empresa de regals, no? Que va fer tota una web amb 400.000 productes integrats i després no en ven ni un. Clar, ara dius, et sents malament per els diners, et sents diners pels diners que has gastat, però alhora dius, ostres, ara què faig amb aquest monstre? Perquè, clar, jo els dic, clar, ara borra 4.900 productes. Clar, hòstia, amb ells és una barbaritat. I ara, per exemple, anem a intentar averiguar com va el Google Analytics. Clar, fer-ho sobre un monstre de 5.000 planes, ostres, és que, què em dius? M'he passat, no és tan difícil perquè no tenen visites, d'acord? Però és un problema gestionar això. Llavors, bueno, si al principi fem poc a poc i ben estructurat, tot serà més fàcil, com hem dit. I la base de dades, que repeteix el punt anterior, per mi és la clau. Vale?
si nosaltres fem una bona base de dades, amb una bona estructura, que sigui estàndard i oberta, que són els clients, les compres, els productes, ¿vale?, que és el comú, la base de dades ens pot durar tota la vida. És a dir, nosaltres podem canviar de WordPress a PrestaShop, a Joomla, tal, però amb una bona base de dades la podem mantenir sempre. Per això és important tenir-la ben estructurada. ¿Vale? Quan us deia de ser creatius, sí, crec que el que no us hagi ensenyat, això us he dit. Ah, sí, una cosa, tres coses ràpides i ja està. ¿Vale? O sigui, aquí, perdoneu, aquí, amb això ja acabem. ¿Vale? Ara podeu fer les preguntes que vulgueu, però abans d'això m'han dit tres coses ràpides que crec que són molt importants. Una va per la Vanessa. ¿Vale? Això. Els que tingueu WordPress, hi ha dues opcions, aquesta i aquesta. ¿Vale? Aquesta, no sé si la coneixeu, a nivell de backups és fantàstic. Tu ara configures una web, això ho tinc a nivell de proves, ara tampoc no sé si ho veu. ¿Vale? Jo ara aquí fico una web normal, però és aquí fico els backups, a veure si aquí hi ha backups, ¿vale?, aquí de proves, perfecte. ¿Vale? Veus, això val 2 euros al mes i tens, veus aquí el calendari, quan hi ha la cosa amb la beta, ¿vale?, tens una còpia de seguretat cada dia. ¿Vale? Va començar la prova. ¿Vale? I jo vaig aquí, ¿vale?, i ara si jo la vull, me la baixo, aquesta, ¿vale?, del dia aquest, 8,4, bla, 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 bla. ¿Vale? Això està superbé, superbé. Aquesta altra està millor, el que passa que és més complicat de fer servir, ¿vale?, perquè aquesta altra, a més dels backups, passa que aquesta és més cara, ¿vale?, això tu pagues, per exemple, gratuït, crec que és una a la setmana o una al mes, ¿vale?, i està bé. Aquesta no, gratuït no hi ha res, has de pagar des del primer dia. ¿Vale? Ara bé, aquesta té una cosa molt, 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 molt guai, ¿vale?, que és, tu tens aquí els backups, però sobre de cada web et diu com està. ¿Vale? Et fa una auditoria de seguretat, què s'ha de canviar, què no s'ha de canviar. El 80% de coses tu te les canvia. Ell diu, no, és que tinc masses de llocs, tu canvies, actualitza't, tu fa. ¿Vale? Està molt bé, està molt bé. ¿Vale? I aquesta eina va molt bé, sobretot quan t'han hackejat una web per netejar-la, si es pot netejar. ¿Vale? Va néixer per Joomla, ¿vale?, però ara ja va per PHP i per WordPress també. ¿Vale? Està molt bé. Us poso a lloc, són dues utilitats molt, molt bones. Sí, ara t'activo, no passa res. Un segon que dic una cosa més i ja està. Un segon, Vanessa, que dic una cosa i ja entres tu. Ok. I després, quan us deia de ser creatius, per exemple, veus, a vegades, això és una web d'un centre mèdic, no? Doncs, per exemple, tu pots ficar un formulari de pagament o es poden fer altres coses. A vegades dius, ostres, hi ha coses que vosaltres, depèn del tipus de negoci, podeu fer certes coses per agilitzar la venda o per agilitzar el procés o per ficar les preguntes, per exemple, les FAQ, no? Preguntes de com és el meu producte, com és el manteniment. Doncs tot el que sigui a nivell de facilitar o de donar més informació, benvingut sigui. Inclús, no sé si el teniu, espero que sí, que la majoria tingueu el WhatsApp Business. Doncs amb el WhatsApp Business també es poden automatitzar preguntes, respostes, ¿vale?, i fica coses. Aquí es tracta una mica la vostra creativitat. ¿Vale? Em sembla que de la resta us he ensenyat tot, això que fa, Merchant Center us he passat. Ah, bueno, això és per ficar que els vostres productes surtin a Google. ¿Vale? Quan tu a Google vols, no Google com a buscador, sinó jo ara busco aquí unes sabates, què sé, unes Glycerin, ¿vale?, de marca Brooks. ¿Vale? Veus aquí aquestes ventes, ¿vale?, doncs aquí perquè et surti ens hem de donar d'alta aquí. ¿Vale? Crec que ara no sé si hi ha un moment, fa un any era de pagament, en algun moment ho posaran gratuït. Llavors aquí el que fas és que sincronitzi amb el teu lloc web. És a dir, si tu tens un WordPress, tu li dius la plana web, que ets un WordPress, has de donar certs paràmetres, i llavors te'ls posarà automàticament aquí com a productes. ¿Vale? Aquí. ¿Vale? I si això ho he dit, ja està. Vale, digue'm, Vanessa, jo ja he acabat per la meva banda, salvo que algú tingui preguntes. ¿Vale? Una ara, Vanessa, coseta. Això que dius de la còpia de seguretat del backup de les dues que ens has ensenyat, Això jo si tinc el web empresa ja no ho tinc, o sigui que em dius que... Sí, a veure, amb el web empresa és fantàstic perquè ho tens ja de sèrie en el web empresa. Sí, pago per 5 gigas 90 i pico euros a l'any. Sí, però és igual, o sigui, tu tens el web empresa i el web empresa et fa una còpia de seguretat cada dia. Sí. Paguis 90 o paguis 200. O sigui, 200
els 90 sí. pagues per sí. l'espai que compres, vale? Però és un servei que et dona web empresa que està molt bé. Jo, per lo que val, jo també l'agafaria. Aquest de 2 euros o l'altre no saps el que val, no? L'altre el que et fa una mica... Que l'altre, clar, l'altre val més tan car. Vale? Un lloc web, bueno, clar, 5 lliures al mes, vale? Encara. Clar, jo tinc aquest, però perquè tinc altres coses. Bueno, és diferent. Però tu, com a més amb el web empresa, creus que m'hauria de fer això? Ostres, jo crec... O si més no... El de 2 euros. Jo, saps què? O tu te'ls fas i te'ls baixes. Saps què vull dir o no? Jo crec que va bé... O sigui, mira, si en tens molts, segurament mai tindràs cap problema. Ja. Yeah. Si en tens un, sempre dius, hosti... Si aquell falla, no? Clar, és que és el teu negoci. És el teu negoci. Estem parlant aquí de 24 euros a l'any. Saps sí, què vull dir o no? Sí, sí. O aquí estem pagant de 60 euros. Jo saps què faria? Jo provaria aquest. Vale? Proves un mes o dos, a veure què tal. Sí. Vale? Mirem els backups, on te'ls guarda, com te'ls guarda. Vale? Sí. Bueno, mirem-ho. Són si 5 euros al mes aquest, no? Sí, provem-ho. Tampoc sé on te'ls guarda aquest, perquè si necessites pagar un lloc a part perquè te'ls guardi, ja estem aquí. En canvi, aquest d'aquí, ja, ell s'encarrega de l'espai d'on te'l guardo. Exacte. Però, ostres, mira, jo és que m'he trobat amb casos que s'han carregat una web, hem intentat restaurar alguna cosa i no s'ha pogut restaurar, perquè ho tenien tot corrupte. Oh. Jo penso que tenir, per exemple, tu imagina que tu tens 50 còpies backups, no, tens 365 còpies de l'últim any, vale? Per dir alguna cosa, 54 de les últimes setmanes. Sí. Ostres, si cada 3 mesos has provat restaurar-ne una per provar, és molt raro que no sabem tot. És molt raro que no sabem tot. Vale? És molt raro. Ja. Yeah. Vale. Però bé, bueno, no sé. I el tema aquest del Google també és aconsellable que posi els productes en allà, el que has dit, que és de pago. És fantàstic si el pots ficar. Ara, jo crec que aviat els posaran gratuïts si no són ja. Anem a mirar. També mirem el preu. Vendes productes online que hauré de posar a la web meva i es vincularà, diguéssim. Mira, ara no t'ho sé dir. S'ha de mirar. Entres en sessió de Google. Espera, que aquí no, el meu. A veure els preus, eh? I del rendimiento al Google. Tu baixes la URL. Aquí. Està analitzant, no, diguéssim? Sí. Això jo recomano que tu diguis, vale? Clar, llavors ara em pregunta diverses coses. Aquí igual hi ha coses personals, però... Mira, la pista res de Google Merchant s'ha de crear també una campanya a Google. No. Són dues coses separades. Són dues coses separades, vale? Una cosa és fer AdWords, vale? Que és fer una campanya de publicitat, i l'altra és el Merchant Center, que el Merchant Center, repeteixo, és aquesta part d'aquí. Sabeu vale. com surten aquí dalt? Això. Sí. És això. Això és el Merchant Center. Perquè surti aquí roba meva, diguéssim. Sí. Vale? Però també s'ha de veure una mica com va, quines paraules, tota la història. Però vale. no és el Google Ads. Vale? Vale. No és el mateix. Ara, evidentment, amb una cosa igual t'intenten vendre l'altra també. Això és típic. Però no són la mateixa cosa. Bueno, li comentaré amb el noi com han fet la web a veure què... El tema, deixem de parlar un moment. Pris, hola. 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 Hola, bones, em sentiu bé? Sí. Perfecte. Doncs, bueno, més que res comentar, jo soc freelance, soc autònoma de màrqueting digital i sí que és veritat que és el que tu has dit, és a dir, necessites un compte al Merchant Center per pujar els productes, és a dir, per vincular els productes de la teva pàgina web amb Merchant Center i després per promocionar-ho, per fer publicitat, necessites tenir un altre compte a Google Ads i crear una campanya de shopping i després d'aquesta campanya de shopping vincular-la
amb el Merchant Center. No sé si, no sé si m'he explicat o potser és una mica liós, però sí que es necessita tenir un compte a Google Ads i pagar a Google Ads perquè els teus anuncis a Merchant Center es mostrin. Sí, el que passa és que hi ha països que això és gratuït. I demanen... Espanya no. Espanya no. Som els últims de la cua i Espanya no és el cas. Espanya fa temps que diuen que d'aquí dos mesos serà gratuït, saps? Vull dir, és una cosa que val la pena tenir el cap. Vale, ja està, sempre això. Escolta, que em diuen el... d'aquí que se'ns ha acabat el temps. Escolta, la... Se greu, eh? La... Bueno, jo la propera sessió, que és només d'una hora, però seguirem amb coses d'aquestes. Si algú té més dubtes de... La meva idea és fer una mica de sí, una mica d'estructura. De quin és el proper curs que fas tu? És que no sé la data. Ara no me'n recordo. És el de llocs webs i... No. Tecnologies per al desenvolupament? No. Espera't, ara no me'n recordo. Espera't, com diu l'agenda, ràpid. És que jo m'he apuntat a cada mes a dos cursos, però ara el que ve a octubre són períodes de pics de venda. Clar. El novembre és e-commerce 2. Sí, jo crec que és aquest. Aquest faria una hora només. D'acord? ¿Vale? I després... El del 7 i el 21 de novembre. Ara t'ho dic. El... En tinc un el 15 de novembre. Aquest no el tinc jo. I l'altre, diré que era abans. Igual és després. Igual és el desembre. Ah, no me'n recordo. El 21 de novembre. L'altre és el 21 de novembre. Ah, doncs jo estic de les 10, no? Sí. Aquest estic, sí, vale. Vale, perfecte. Doncs, bueno, anem veient, vale? Vale, fantàstic. Moltes gràcies. Adéu. A tu. A compartir. Adéu.